Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Veig cares molt conegudes, no cal que expliqui què és l'Institut, però no només els membres de la casa, especialment de la filològica, sinó altres persones que ens venen amb una certa freqüència. Moltes gràcies per ser aquí, per aquesta jornada d'homenatge a Aina Moll, que ens va deixar fa just un any. Enguany ho hagués fet als 90. Aina Moll, que va ser, a mi m'agrada dir filòloga, que és el que toca, i política. I política des del punt de vista de la cultura. És molt difícil ser polític en un àmbit com el de la llengua, però és absolutament necessari. I la prova és que la feina que va fer quan se li va encarregar portar la primera direcció general de política lingüística, encara n'estem resultant beneficiats avui dia, després de tants anys. Jo la vaig conèixer molt lateralment, però em va impressionar aquesta bonhomia, aquest caràcter afable, que venia acompanyat d'una fermesa absoluta, no només per la llengua, que és el que toca, sinó per la política lingüística, per allò que ella creia que calia que tant aquí el govern de la Generalitat com en el seu moment a les Illes, que calia fer respecte a la política lingüística. I com deia, doncs, amb ella li devem no només la col·laboració que va fer amb son pare pel diccionari dels darrers volums del Diccionari Català Valencià Balear, sinó sobretot aquesta feina que ens és una mica allunyada als científics de l'àmbit que sigui, però que és tan necessària, fer política sobre allò, aquell àmbit que un coneix i que n'és expert i que, per tant, sap que el país necessita, respecte a la llengua, respecte al medi ambient, respecte a les universitats, el que sigui, necessita una idea, unes idees clares i posar-les en pràctica i no defallir fins que aquestes tiren endavant. Estic molt content que al cap d'un any celebrem aquesta jornada aquí. Ja vàrem, recordo, a Palma, just després de la seva mort, va haver-hi un acte i espero que els diferents intervinents ens la presentin amb totes les seves facetes, que dient filòloga i política cultural, sembla que sigui molt, molt limitada i segurament que no ho és. Res més, dono la paraula a la presidenta de l'Associació Filològica, que segurament tindrà més coses a dir que jo sobre Aina Moll. Endavant. Moltes gràcies. Bé, sí, algunes coses sobre l'Aina Moll, però sobretot esperant el moment en què els que heu preparat aspectes específics d'Aina Moll ens pugueu il·lustrar amb anècdotes i detalls de la seva vida que desconeixem després de les moltes ressenyes que se li han fet a la premsa. Jo haig de dir en primer lloc que s'han excusat diversos membres de la secció filològica perquè tenien classes i no podien assistir-hi i que la directora general de Política Lingüística s'incorporarà però una mica més tard perquè tenia un acte a primera hora. Bé, recordem avui, a l'any de la seva marxa, l'Aina Moll, la companya de la secció filològica, la col·lega i l'amiga, la persona i la figura que va ser, la donassa, com se li va dir, com se la va caracteritzar arran de la seva mort. L'Aina representava moltes coses, moltes coses. En primer lloc, l'Aina era la germana gran d'una família nombrosa i també la filla lleial a l'obra del pare, que no va dubtar a renunciar a la seva carrera acadèmica i científica per a la qual estava molt ben preparada per ajudar el seu pare a acabar la ingent obra del Diccionari Català Valencià Balear. Una dona, una filla, al servei de l'obra del pare per estimació i sobretot pel que creia que era el seu deure. Heus ací, doncs, una de les paraules clau que defineixen l'Aina i l'Aina, la renúncia per al servei. En segon lloc, volem recordar l'Aina eficient, perquè aquesta voluntat de servei també es va manifestar quan en un moment determinat Max Kanner la va proposar per encapçalar la política lingüística de Catalunya, on i quan tot s'havia de fer i tot estava per fer. Jordi Pujol sabia qui cridava, una persona hàbil, desacomplexada,
sense concessions a allò que era superflu i, sobretot, amb la vista posada al servei d'una llengua que havia de recuperar la plena normalitat. I ho va fer seguint lleialment el que li van demanar, com ella mateixa va declarar, sense trencadisses i sense conflicte. Amb consens, de vegades dur de negociar i amb molta empatia per l'altre. Aquesta és una altra de les paraules clau de l'Aina, que és l'empatia, el posar-se en el lloc de l'altre, però sense renunciar a les seves idees que tenia molt clar, les idees que tenia molt clares. Deia sovint que les empreses es guanyaven amb cordialitat i bon tracte, a través de traure per la simple argumentació i amb bones paraules. I en tercer lloc, també voldria recordar l'Aina Valenta, la dona que a Mallorca no va dubtar d'encapçalar campanyes en favor de la llengua, però també de posar-se al davant de responsabilitats lingüístiques, encara que fos en un context polític ancorat en posicions que no eren la seva, dit eufemísticament. Cosa que li va valdre molts atacs, lògicament, i una valentia que, si em deixeu destacar un episodi més personal, no li va impedir de respondre amb contundència i arguments als atacs públics que l'any 85 i 86 van desencadenar-se contra el DIEC, contra el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. No oblidaré mai aquesta valentia. Només una persona de la secció filològica, una de les tres dones de la secció filològica, va alçar la veu públicament per posar raó on hi havia una desbocada irracionalitat. I no ho va fer per amistat ni per companyonia, sinó perquè creia honestament que la situació no era normal, no responia a criteris racionals, sinó a una lluita amb biaixos ideològics, sí, però sobretot personalistes. Gràcies, Aina, per la teva valentia, per la teva racionalitat i també pel teu coratge i, per damunt de tot, per la teva lleialtat i servei a la llengua i a l'IEC en tot moment. Gràcies a tots. I ara... Donem pas. Molt bé. I ara, si us sembla, doncs, donarem pas a la primera sessió, la primera part de la sessió, Aina Moll, recorregut personal i docència. Observeu que hem dividit aquesta jornada en tres parts. La primera, Aina Moll, recorregut personal i docència. La segona, Aina Moll, dedicació política i gestió de la normalització. I la tercera, Aina Moll, científica, acadèmica i al servei de la llengua. I clourem l'acte amb una petita sorpresa visual sobre Aina Moll, que no desvelarem encara, però que ja la veureu, ha estat una troballa. Aleshores, si us sembla, crido a incorporar-se el senyor Francesc Moll, la senyora Pilar Nau, i la senyora Margalida Tomàs. Molt bé. Bon dia a tothom. Primer de tot, voldria agrair en nom de la família el president de l'Institut d'Estudis Catalans, la presidenta de la secció filològica, per haver organitzat aquesta jornada en homenatge de la meva tia Aina. I jo he titulat la meva intervenció Aina Moll com a dona a família. I això podria semblar una mica inapropiat per una dona que no es va casar mai i que, contràriament a moltes dones fadrines de la seva generació, va tenir una vida professional i pública molt notòria. En canvi, he volgut, amb aquest títol, posar de manifest que Aina Moll era també una dona amb un gran sentit de la família. I aquí parlaré breument de l'entorn familiar d'Aina Moll des del punt de vista dels seus nebots. Primer, l'ambient familiar d'Aina Moll té unes característiques poc comunes. Ja s'ha mencionat que era la germana gran d'una família nombrosa de 8 germans i això era un fet un tant peculiar fins i tot pels estàndards d'aquella època. També hi hem d'afegir l'origen menorquí de la família i més particularment de Ciutadella,
Encara que des de Catalunya moltes vegades es parla de ses illes com si fos una unitat, en realitat cada una d'elles té la seva personalitat, ha viscut històricament d'una manera independent i jo diria que viu amb una certa indiferència, fins i tot, unes entre altres. En aquest sentit, doncs, era, i jo crec que encara és peculiar, que hi hagi una família d'una altra illa establerta, en aquest cas, a Mallorca. També cal mencionar l'aspecte o la importància de la religió en l'ambient familiar. Aquesta importància ja venia des de Ciutadella, on les famílies paterna i materna, Moll i Marquès, ja estaven molt relacionades amb molts personatges eclesiàstics de Ciutadella, però també, evidentment, de la mà de la causa primera de que primer Francesc de Borja Moll i després la seva família s'establissin a Mallorca, que és mossèn Antoni Maria Alcover. Per últim, un altre aspecte destacable de la família Moll, potser el més important de tots, era la professió del seu pare, Francesc de Borja Moll, i la seva personalitat. En moltes famílies, la professió en determina el caràcter, ja siguin mestres, ja siguin pagesos o qualsevol activitat. Però en el cas de la família Moll, aquest caràcter quasi prenia un caire de missió. Una missió, primer, amb la tasca gegantina de completar el diccionari, tasca que va ocupar ben bé la maduresa d'Aina Moll i on ella hi va tenir un paper rellevant al final, i més en general, en la defensa de la cultura catalana i en unes condicions i un entorn poc favorables, quan no obertament hostils, durant la major part de la vida de Francesc de Borja Moll. Francesc de Borja Moll estava molt orgullós de la seva nombrosa família, dels 8 fills i dels 17 nets. Criaturer de mena, el loter, com diríem a Mallorca, es trobava molt a gust en una casa plena de nins i de nines, primer propis i després de segona generació. Un dels records més vius de la meva infantesa són les reunions per Nadal, multitudinàries, i en concret el moment en què l'avi donava la rabassa a una filera enorme de nets, això sí, ordenats estrictament per ordre d'edat. Naturalment, com recordava la meva cosina Susana Moll-Kamerich en un escrit recent, gran part del mèrit d'una família tan nombrosa era de la meva àvia, Francisca Marquès, que, a més d'ocupar-se de tota aquesta prole i permetre que Moll pare dediqués totes les hores del dia al diccionari Alcover Moll, a l'editorial i a la llengua i literatura, també va portar la genètica i l'educació dels fills trets importants: la discreció, la humilitat, l'austeritat o l'esperit de servei, entre d'altres. No només s'encarregava de la intendència de la casa, sinó que, fent ús dels coneixements que venien per part de la seva família de Ciutadella, de sastres i sastresses, també confeccionava tota la roba de petits i grans. Aquest estil de vida abnegat i dedicat a l'educació i al benestar de la família va ser un dels factors importants que va permetre sobrar a la família en moments econòmics difícils. Així doncs, hem d'imaginar-nos una casa plena de lots que jugaven a conions, fet i amagar, sense tenir cap escrúpol en travessar corrents el despatx de Francesc de Borja Moll, que convenientment tenia dues portes, o amagar-se allà de vegades sota el mateix escriptori, mentre ell continuava impertèrrit la seva tasca intel·lectual, malgrat rialles, crits i renous diversos propis de l'activitat lúdica dels seus fills. De tots els seus fills, excepte d'Aina i de Xisca, les dues grans, que per diferència d'edat i per inclinació natural preferien dedicar-se a activitats més pacífiques. Elles dues, però especialment Aina, eren unes estudiants brillantíssimes. Com diu Francesc de Borja Moll en les seves memòries, diu: "Allò d'haver d'anar a escola i quedar bé en demanar-los la lliçó només va caure en gràcia a les dues majors, n'Aina i na Xisca. Els professors no tenien queixa d'elles i les citaven com alumnes exemplars." De les dues,
Aina era la que duia la veu cantant i la que exercia amb convicció de primogènita. Per exemple, posant ordre a la taula durant els àpats, o bé moderant, de vegades amb un èxit dubtós, els impulsos més sorollosos dels seus germans. Aquesta autoritat no era discutida i sempre va ser un referent i un exemple per tots els seus germans. Tinc la impressió que aquest fet va contribuir també a accentuar les seves característiques innates de lideratge, de prendre responsabilitat i actuar en conseqüència amb els seus valors, però també de tolerància, de saber argumentar, dialogar i intentar convèncer persones amb idees diferents. Menorca i Ciutadella, com a lloc d'origen familiar, tenia i té un valor enorme, sentimental i afectiu. Diria que això és així també per la segona generació de Molls, que encara que hem visitat molt esporàdicament el lloc on van néixer els nostres avis, segueix sent un lloc especialíssim. En el cas d'Aina, a més, era el seu lloc de naixement. Tant ella com la seva germana Xisca i el seu germà Josep van néixer a Ciutadella, on la seva mare doncs, tenia el recolzament i l'ajuda de la seva família Marquès durant els primers mesos dels petits. A més, es dona la circumstància que Aina i Xisca varen passar tota la Guerra Civil a Ciutadella, separats de la resta de la família. Això va ser perquè l'any 1936, quan Aina estava a punt de complir els 6 anys, els seus avis marquès, que eren de visita a Palma, varen tornar a Ciutadella acompanyats d'Aina perquè passés amb ells l'estiu. Inicialment, Xisca no hi va voler anar, però al cap d'uns dies es trobava amb enyorança de la germana gran i aprofitant un viatge del concubet, que era el germà de Francesc de Borja Moll, i la tia Juanita, doncs la Xisca va anar també a Ciutadella, i això era a principis de juliol. Per tant, en esclatar la Guerra Civil, es van trobar separades, en bàndols separats, elles dues i la resta dels seus pares, en aquest cas. Així va ser que elles dues van créixer a Ciutadella, entre Ciutadella i una finca familiar, i per tant tenien un vincle encara més especial amb Ciutadella. Anys més tard, aquest vincle es va intensificar encara més per la resta de germans, quan passant molts estius a Macarella, en companyia del concubet i la tia Juanita, a finals dels anys 40, un autèntic paradís, com us podeu imaginar, i en ple contacte amb la natura verge. Aquestes estades encara conserven un caràcter autènticament mític entre la família. I, curiosament, Aina no va participar especialment d'aquestes sortides, ja que no tenia una gran tirada a les incomoditats de la vida a l'aire lliure. Per tant, preferia passar els estius més tranquil·lament a Palma, en una casa més tranquil·la que de virtual. A la família Moll, malgrat l'especialització en les tasques dels dos progenitors, no hi va haver discriminació de gènere en quant a educació. Hi havia a casa un ambient molt tolerant, on cadascú va poder seguir les seves inclinacions. Dit això, com és natural, Francesc de Borja Moll va voler fer partícips als seus fills de la seva passió per la filologia. Com a exemple, a l'estiu de l'any 1947, Francesc de Borja Moll va fer un viatge per Catalunya per l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica i se'n van portar les dues filles més grans, Aina i Xisca, en aquell moment de 17 i 15 anys, respectivament. Entre altres motius, volia que començassin a interessar-se en l'estudi seriós del català i ja a aquella edat les va instruir en els rudiments de la recollida del lèxic i la transcripció fonètica. Des de ben joveneta, Aina va tenir un gran interès per la cultura i la llengua. I això es posa de manifest, per exemple, en el llibre d'assignatures, on des dels 14 anys anava compilant poemes, pensaments o petits escrits de moltes de les personalitats de la cultura que visitava en casa seva. I aquesta pensada no la va tenir cap altre dels seus germans. Per ells era una cosa natural que hi hagués gent que venia, anava de casa sense parar-hi gaire atenció. Us transcric aquí
us diré dues entrades. La primera de totes, de gener del 1945, quan Aina tenia 14 anys i escaig, a càrrec de Maria Antònia Salvà, que diu així: per Nainota Moll. T'he vista dins un somni, mig rosa i mig poncella, i sé que en gentilesa t'assembles al teu branc. T'he vista dins un somni, intel·ligent i vella, i em plau signar la fulla d'aquest ton llibre blanc. El viure és vell, espera, avança per la vida, veuràs les meravelles amb què l'exorna Déu. I dins ton cor, la flama del bé mai extingida, et contaran mil coses el sol o bé la neu. Davant ta jovenesa, que és broll de joia sana, qui mai t'auguraria l'eixut del desengany? Rosers de primavera plantar amb edat llunyana, i he vist com es plantaven en roses de tot l'any. Aquesta és la primera entrada. També volia explicar-vos una altra entrada que jo crec que a ella li devia fer molta gràcia i a mi també me'n fa. És d'en Jaume Vidal, de l'any 1951, que es titula Aina Moll, i diu: i tu per on et passeges, Aina Moll, tu navegable d'esperances a la vela? Tu de quins vents, Aina, digue'm, tu per quina mar, per quin passeig, ombrada d'acàcies i el llibre de vall al braç, aquell que cercam, que s'ha de llegir d'amagat, aquell que tu ja saps, aquell, Aina, que no sabem, per què no sabem per on et passeges? Jo, efectivament, me l'imagino passejant amb un llibre sota el braç i no donant explicacions a ningú si ella no volia. Aina va conservar aquest costum de recollir escrits fins a l'edat adulta, amb una darrera entrada corresponent de forma memorable en Lluís Llach, l'any 1985, on hi transcriu la lletra de la seva canció Somiem, i tanca l'entrada amb un Tenim pressa, que per desgràcia encara és una expressió ben actual 35 anys més tard. No es pot negar que el pare estava especialment satisfet que una de les seves descendents continués la seva passió i col·laborés activament amb ell. Aina, com diu el seu pare, acabà el batxillerat d'una manera digna de com l'havia estudiat, amb matrícula d'honor i premi extraordinari, i amb la particularitat que havent enfocat el batxillerat cap a la carrera de lletres, en el concurs per al premi extraordinari va redactar el tema de ciències. Sempre s'havia interessat per totes les matèries i havia obtingut les millors qualificacions tant de ciències com de lletres. Com ella solia dir, si es fa una cosa, més val fer-la bé. Efectivament, després de batxillerat, va estudiar la carrera de Filosofia i Lletres a Barcelona, iniciant una carrera professional en l'àmbit de la filologia, i aquest fet encara la va unir més al seu pare. I aquest és un fet al qual ella mateixa no donava segurament gaire importància, malgrat haver nascut en una època molt diferent de l'actual. Era una dona avançada al seu temps, independent, autosuficient, interessada en l'estudi i en l'exercici d'una professió a la qual va voler dedicar-hi tota la seva energia. Va ser la primera de la família que es va treure el carnet de conduir, cosa que Francesc de Borja Moll, que era completament desinteressat amb el maneig de qualsevol artefacte mecànic fora de la seva màquina d'escriure, mai se li va passar pel cap. També Aina va comprar un terreny a prop del poble de Vinyali, on hi va construir una petita casa l'any 1966 i que durant molts anys va ser el centre familiar de caps de setmana. Aina Moll va ser una persona de fe i de compromís, fe religiosa, amb una actitud de gran tolerància. Jo crec que viscuda com una part més de la seva identitat cultural, però també no només religiosa, sinó que va ser una persona d'una fe indestructible en la cultura i la llengua catalanes, i un sentit de missió per a treballar de manera incansable en favor de la llengua i la seva difusió, fins al punt de voler dedicar-hi la seva vida. Al mateix temps, però, tenia un profund sentit de la família. Per a tots els 17 nebots, era ella setiaina, i puc dir que va ser molt estimada. Per ella érem el que són els nebots per una persona sense fills propis, amb un gran sentit de la família, i per exemple era natural reunir-nos a tots el 6 de gener, on hi havia un regal de Reis per cada un dels nebots,
o rebre'ns a qualsevol dels seus germans amb els corresponents nebots de la seva casa de Vignali, o compartir el pis de Barcelona amb els nebots que estaven estudiant en aquell moment a la seva etapa de directora general de Política Lingüística. Jo la recordo sempre somrient, sempre tranquil·la, desprenent una gran seguretat i una autoritat naturals. Va ser una persona de profundes conviccions que se sentia defensora d'una causa noble. I al mateix temps, però, el més destacable d'Aymoll és el seu caràcter, sempre amable, educat i humil, sempre escoltant i dialogant per aconseguir aquest clima de consens general i respecte de drets de tots que va aprendre de la seva família i que va voler imprimir a la seva tasca de normalització lingüística. Moltes gràcies. Bé, et volem agrair aquesta ponència, aquesta intervenció sobre l'Aina més íntima, més familiar. Cal dir que Francesc Moll és fill de Francesc Moll, de Francesc Moll, un dels germans d'Aina Moll, que la seva tia Dora, que no ha pogut venir per raons de salut, ens va dir de seguida que ell representava la família en tots els esdeveniments que es feien a Barcelona, però que transmetéssim de part seva i de tots els seus germans el seu afecte i el seu agraïment per aquest any de record, per aquest acte de record a l'any de la mort d'Aina Moll. I ara donarem la paraula a Pilar Arnau, també en aquesta faceta més personal de l'Aina. Ella coneix molt bé l'arxiu d'Aina Moll. A mi me la van presentar com a biògrafa d'Aina Moll. Pilar Arnau és professora de llengua catalana, crítica literària i gestora cultural, diplomada en traducció i interpretació per la Universitat Autònoma i en ensenyament de llengües estrangeres per la Universitat de Toulouse. Té moltes publicacions, té molts estudis, ha fet moltes estades a l'estranger, ha estat lectora de català en universitats alemanyes com Bremen, per exemple, i assistent científica a la càtedra de Münster, i va ser delegada de la Conselleria d'Educació i Cultura del Govern de les Illes Balears a Alemanya i directora de l'Institut Ramon Llull a la seu de les Illes Balears. Jo penso que l'accés que ha tingut i que continua tenint encara Pilar Arnau en el que són els papers personals d'Aina Moll ens fa esperar una intervenció, Pilar, en què es parli molt de la persona a través de les seves pròpies paraules. Tens la paraula. I no sé si sabré fer això. A veure, m'has posat... A mi se me va demanar... Bueno, primer se donen les gràcies, evidentment, per haver-me convidat i aquestes coses. Ara m'has posat nerviosa perquè no sé si és realment el que tu esperes. A mi se me van demanar tres moments decisius en la vida d'Aina Moll. La qual cosa, jo acabo de fer una breu biografia d'Aina Moll que va començar amb entrevistes encara a l'Aina Moll l'any 2016. El 2008 2018 ho vaig deixar perquè m'ocupava de l'any Llompart i no vaig poder fer. I després ja no vam poder, vull dir, ja el 2019 ja no. De fet, el 2018 tampoc no s'ha poder fer res amb ella. Sí que he tingut accés a un arxiu que encara no és un arxiu, he de dir que són carpetes, són bosses, són caixes que s'han d'ordenar, en el que quan ja tenia la biografia acabada, pràcticament acabada, vam trobar dos maletins amb correspondència que havien anat a parar un arxiu sense saber-ho la marmessora. Vull dir, és una feina encara brutal la que s'ha de fer. Però he tingut la sort que Dora Moll, la germana d'Aina, que la va acollir els darrers 6 anys, que va estar malalta, Dora Moll és molt generosa i me dona accés a tot, però tot el que ella té en aquell moment al pis de Palma, perquè la major part de material és a Vignali, on ara viuen els renebots, no, els nebots, els nebots, els nebots. I clar, algun dia serà un arxiu, no? Esperem per això que hi haurà institucions que podran col·laborar a primer inventariar i després catalogar tot aquest material. He de dir que hi ha molta correspondència també amb alguns dels presents aquí.
Bé, com deia, seleccionar tres moments decisius de la vida d'Aina Moll és un repte, sobretot perquè acabo d'enviar a la biografia, que és una biografia sobretot professional, que conté 34 capítols i 8 subcapítols. No? Triar tres moments és difícil, n'he triat 4, però no passa res perquè el quart el tractarà més endavant el professor Isidro Marí, per tant, seran 3 com va demanar la professora Cabré. Em refereixo al viatge filològic de 1947, que va marcar la seva vocació, com ara veurem, els contactes establerts amb professors universitaris estrangers durant el Congrés de Barcelona de 1953 i a l'obtenció de les oposicions a càtedra. Crec que són 3 moments decisius en la seva vida que la van marcar per a fer tot el que va fer en la seva vida. El primer moment és el que acabo de dir, va ser l'estiu de 1947. Aina, que era una alumna excel·lent, preparava el batxillerat a l'institut, ella i la seva germana Francesca, van acompanyar el seu pare, Francesc de Borja Moll, i Manuel Sanchis Guarner en un viatge lingüístic. Es tractava de la recollida de dades per a la preparació de l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica. Només 2 cosetes sobre l'Atlas. Hem de recordar que l'ALPI, com és conegut, era una empresa de gran abast impulsada per Menéndez Pidal i per altres lingüistes espanyols i portuguesos. Va ser una aventura iniciada a començaments de la dècada dels 30, que tingué un abans i un després en la Guerra Civil, perquè va obligar el trasllat de nombrosos materials des de Madrid a altres ciutats, no? Com València, Barcelona, ciutats franceses, Nova York, no? Fins que als anys 50 es va traslladar a Palma. Precisament Francesc de Borja Moll i Manuel Sánchez Guarner s'encarregaren de la part de la llengua catalana. Amb aquest objectiu, tots dos van realitzar nombroses enquestes geolingüístiques arreu dels territoris catalanoparlants. Durant tot l'any 47 van emprendre un viatge per la part septentrional i occidental de Catalunya. Així a grosso modo, des de Cadaqués fins a Benavarri, des d'Andorra fins a Santa Coloma de Queralt. Aquest viatge dialectològic, el primer que feien després de la Guerra Civil, es va programar en diverses etapes. En les 2 etapes estivals, és a dir, la primera quinzena de juliol i els mesos d'agost i setembre, els 2 lingüistes van estar acompanyats per les 2 filles grans de Moll. Aina, que tenia 16 anys encara, en començar el viatge perquè em va fer de 7 el 14 d'agost, i Xisca, que en tenia 14. La primera eixida filològica va durar 2 setmanes, de l'1 al 16 de juliol, i va cobrir els pobles de Gullana, Anglès, Besalú, Bordils, Cadaqués. I més tard van visitar, durant l'agost i setembre, comarques del Ripollès, la Selva, el Baix Empordà, el Pla d'Urgell, la Noguera, el Segrià, etc. i Andorra, que serà important per un treball que va fer ella més tard a la universitat. Aquesta excursió dialectològica van comprendre diversos trasllats amb llargs itineraris i alguns trams que no sempre foren confortables. No? Els viatges en vaixell de Mallorca a Barcelona i viceversa, no? A coberta, sempre a coberta, van obligar els 2 lingüistes i les 2 adolescents a dormir incòmodament entre fustes i maletes i a patir pel fet d'estar exposats al vent marítim nocturn. També no van ser gaire còmodes l'allotjament i les menjades durant algunes rutes terrestres, no? Entre d'altres motius perquè es tractava de pobles molt petits, la majoria dels quals no disposaven de fondes ni d'hostals. En alguns casos van haver d'aixoplugar-se en pallets i edificis públics. El transport s'efectuà en gran part en cotxe, però van tenir alguns problemes a causa del mal estat dels camins, fins al punt que alguns desplaçaments van haver de fer-los a peu. Segons explica Francesc de Borja Moll a les seves memòries, el motiu de la participació de les seues filles en aquestes eixides eren, i ara el cito, diu, perquè començassin a conèixer terres de fora Mallorca, és a dir, que anés fora de l'illa, i interessar-se en l'estudi seriós del català. Al mateix temps, diu Moll, les anostrava en la recollida de lèxic i en la transcripció fonètica. D'aquesta manera, Moll els va inculcar l'interès per la llengua catalana i intentava despertar en elles la vocació lingüística. A més, a partir dels coneixements adquirits durant aquest viatge, les 2 germanes van preparar un lèxic de les obres de Joaquim Ruyra que només uns mesos més tard van presentar els concursos de l'Institut d'Estudis Catalans,
i van obtenir el Premi Marià Aguiló en 1948. El tribunal estava format per Carles Riba, Ramon Aramon i Pere Boigues, no? I van indicar a l'informe, no? És un informe per a l'adjudicació del Premi Marià Aguiló de l'Institut d'Estudis Catalans, corresponent a l'any 48 i datat el 16 d'abril, i diu que el vocabulari de les obres de Joaquim Ruyra és un minuciós despullament de la seva producció literària original publicada. És una obra exhaustiva sobre un dels nostres escriptors més rics i precisos. No hi ha dubte que aquell viatge de l'estiu del 47 van influir en la vocació filològica de la jove Aina i la van decantar cap a l'estudi de la llengua catalana. Anys més tard, ella mateixa declarava en una entrevista, diu, "Para mí fue un viaje iniciático, de la misma manera que lo fue el de mi padre en 1921 con Mossèn Alcover". Va ser iniciàtic i premonitori, perquè l'estiu del 47 va marcar la trajectòria biogràfica i el futur professional d'Aina Moll. Anys més tard, tots sabem que va dedicar moltíssimes hores i molts esforços a l'estudi i a la normalització de la llengua. A més, en aquest context, del 57 al 59, Aina Moll va treballar en la redacció de l'Atlas Lingüístico com a becària del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas. Donava suport precisament a Sanchis Guarner preparant els materials que ell empraria per a la redacció de l'Alpi. Un altre moment decisiu en la vida d'Aina Moll va ser l'any 53. Va ser durant el Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques, no? Que va tenir lloc a la Universitat de Barcelona. Els contactes establerts amb professors universitaris estrangers durant aquest congrés foren determinants per obtenir beques i ajuts per estades de recerca i cursos de llengües en universitats estrangeres. El congrès, titulat oficialment 7è Congrès Internacional de Lingüística i Filologia Romana, es va dur a terme del 6 al 11 d'abril a Barcelona, a la mateixa universitat, on Aina estava acabant la carrera. Aquest esdeveniment fou d'una gran rellevància per a la cultura catalana des del punt de vista acadèmic, nacional i internacional. Va estar presidit pel catedràtic de la Universitat de Basilea, pel professor Dr. Walter von Wartburg, i tingué com a president d'honor també professor Menéndez Pidal. El tema central del congrés, recordareu, que era la relació del català amb les llengües iberoromàniques i galoromàniques, la qual cosa implicava que la llengua obtenia el reconeixement internacional de filòlegs i lingüistes estrangers, sobretot europeus, no? En un moment en què la censura franquista ja feia petites passes d'obertura. L'organització del congrés va anar a càrrec d'Antoni Badia Margarit, Frederic Codina i mossèn Antoni Griera. Bé, tots tres van ser els editors de les actes que es publicarien. Però el gruix d'organitzadors el personificava, com sol passar en aquests esdeveniments acadèmics, un grup d'estudiants avantatjats de la Universitat Anfitriona, en el qual destacaven Antoni Comas, Joan Beny, Joaquim Moles i Aina Moll. Aquest congrés, deixo el professor Badia fora, no? Quant de temps me queda? No, encara. És que tinc una pressió. 10 minuts. Oh, molt bé. Aquest congrés va ser una mena de petit oasis lingüístic i de llibertat en la Barcelona dels anys 50 que marcà els joves estudiants catalans que hi participaren. La col·laboració i implicació d'Aina Moll fou capdalt per a la seva formació lingüística, més per les conseqüències que va tenir. Així, ella va assistir a part de les conferències, moltes de les quals eren en llengües estrangeres, impartides per acadèmics de gran prestigi, i va esdevenir membre de la Societat de Lingüística Romana, la institució que organitza regularment, encara avui en dia, aquests congressos d'abast internacional. Allà, no, en aquest congrés, Aina Moll va conèixer alguns dels grans lingüistes europeus de l'època que després li facilitaren aquests viatges, com George Straka, Walter von Wartburg, Arnold Steiger, Edmond Farrell o Erich von Richthofen. I aquestes coneixences li van facilitar els contactes. Així, en llicenciar-se, va poder ampliar els seus estudis a la Universitat de la Sorbonne de París gràcies a una beca del govern francès que li va permetre estudiar el primer quadrimestre del 54 amb el professor Pierre Fouché, no? Que era un especialista en fonètica, i Edmond Farrell, que era un medievalista. A la Universitat d'Estrasburg hi va passar els mesos d'abril i maig del mateix any del 54 amb una beca gestionada precisament pel professor Straka. En una carta del 3 d'abril,
a la seva família, els explica que ha assistit a un col·loqui que ha estat interessantíssim, aquest col·loqui a Estrasburg, i cito en la carta de Naina, diu: sobretot perquè he tingut ocasió de veure una sèrie de professors que varen ser al Congrés de Barcelona. Isvan Frank, diu que envia molts records a mon pare, Rita Lejeune, Homé Jodon i Miss Margaret Pellan, diu que m'ha dit que el senyor Orr va ser a Estrasburg fa un parell de setmanes, justament quan jo hi era i no ho sabia, no? I Monsieur Delbuy, diu, li vaig dir que em va agradar molt el seu discurs en la sessió de clausura del Congrés anterior del 54. I em va encarregar de transmetre el seu cordial record als catalans. I acaba, no?, un llarg fragment, i diu, tots em van conèixer tot d'una. No? Ella està contenta perquè a partir és conscient, no?, de que realment la van conèixer i està molt agraïda en aquestes cartes. En aquesta carta, precisament, del 3 d'abril, parla dels professors Straca, Frappier, Mario Roch, i queda palesa la importància del Congrés de Barcelona de l'any anterior, no?, per a les seves relacions acadèmiques. I diu, ara us llegiré un trosset una mica més simpàtic. Diu, el professor Straca és realment l'amabilitat personificada. Em va rebre entusiàsticament i va posar l'Institut de Fonètica en les meves mans. Diu, puc anar-hi quan vulgui, fer el que vulgui i endur-me'n els llibres a la residència. Està vist que no em quedarà més remei que posar-me a fer fonètica en sèrio. Bueno, hi ha alguns castellanismes. Només tinc por de no estar a l'altura de les circumstàncies. Diu, hi ha una sèrie d'aparatos raros que no tinc ni idea de com funcionen. Diu, ja tinc ganes de veure'ls marxar. També va anar a la Goethe Universitat de Frankfurt a finals del juliol 54, després d'haver treballat amb son pare a l'estiu en els cursos intensius d'espanyol que donaven a l'Estudi General Lulià. Aina va partir cap a Alemanya amb una beca de l'Akademische Auslandsstelle, sí, per a seguir un curs intensiu de llengua alemanya, llengua i cultura alemanya, per a estrangers durant el mes d'agost. Aquest curs, o, perdó, la beca la va gestionar el professor Erich von Richthofen, el qual troba, el convida a casa i diu, és tan simpàtic com sempre. No? Era un altre professor que també va conèixer al Congrés i que la va convidar a casa, a dinar, a sopar, li deixava llibres, etc. L'any 56 va obtenir una beca del Consejo Superior de Investigaciones Científicas per estudiar a la Universitat de Zúrich. Durant el semestre d'estiu del 56, d'abril a juliol, va ser l'estada més llarga que va fer l'estranger. Va ser amb el professor Arnold Steiger, que també coneixia del Congrés de Barcelona. Li interessava molt el seu curs de morfologia, els que felte capítols aus der Fortbildung Bedeutungslehre de Französischen, ja que volia aplicar-ne posteriorment els coneixements adquirits a la seva tesi doctoral. El tercer moment decisiu de la vida d'Aina Moll, sempre segons la meva opinió personal, evidentment, una altra persona pot considerar uns altres, però el tercer és un poc més vaga, no està tan definit temporalment com els dos anteriors. Em refereixo al moment en què decideix abandonar el projecte de carrera acadèmica i d'opositar per entrar dins del cos de funcionariat com a professora d'institut. En realitat, ella, mesos després d'obtenir la llicenciatura, no, amb un premi extraordinari, tots ho sabeu, fou nomenada ajudant de classes pràctiques de la Càtedra de Gramàtica Històrica Espanyola a la Universitat de Barcelona. Una feina, sembla que no era retribuïda, però que l'encaminava cap a la docència universitària i la investigació. El doctor Badia, per exemple, li donava suport allotjant-la, és a dir, cada vegada que venia es quedava a dormir a casa seva i així no tenia despeses. Però una sèrie de conflictes universitaris que encara no he pogut aclarir i la manca de perspectives professionals serioses la van allunyar progressivament de la idea de fer carrera a la Universitat de Barcelona. Ja en una carta enviada l'1 de juny del 56 des de Zúrich, expressava el seu interès pel canvi. Li deia al seu pare, diu, hauríem de veure si aconseguim un programa de les darreres oposicions a càtedra de literatura per instituts. Com més hi pens, més trob que me convé intentar-ho, però per això cal que m'hi posi com més aviat millor. A més, a partir d'aquell any es van multiplicar les substitucions que feia l'Institut Joan Alcover de Palma quan el professor de francès Manuel Sanchis Guarner marxava fora.
Al setembre del 59, Aina Moll ja va assumir la plaça de professora interina, perquè Sanchis se'n va anar, ja se va mudar definitivament a València. Pel que fa a les oposicions, els mesos de gener i febrer del 61 els va passar a Madrid fent les oposicions de càtedra. El resultat fou espectacular. El dia 24 de febrer, Aina Moll va enviar un telegrama a la seva germana Dora, que llavors estudiava a la Universitat de Barcelona, i deia, aquest telegrama l'hem conservat, com moltíssimes altres coses. Deia, diu, obtenida càtedra número 1 per unanimitat. Avisa, chicos, doncs els germans que estudiaven. Llegaré a Barcelona, lunes, cotxe Badia, abrazos, Aina. La família Moll s'alegra molt del seu gran èxit. La filla gran no només havia aprovat les oposicions a la primera, sinó que havia quedat la primera de la seva promoció. A més, quedaria a Mallorca. Podria ajudar en algunes tasques editorials i familiars i seria la primera en poder disposar d'un sou segur durant la resta de la seva vida. Un pare orgullós, així ho anunciava en una carta a Coromines. És una carta que està publicada, però és igual, la llegeixo. Diu, la meva filla Anna acaba d'obtenir amb el número 1 càtedra de francès d'Institut d'Ensenyament Mitjà i quedarà a l'Institut Femení de Palma, del qual ja era professora interina. Així podrà atendre millor a Mallorca les coses nostres, probablement amb més facilitats que abans. Bé, vam perdre una investigadora i una professora universitària, que hagués pogut ser, però vam guanyar una magnífica professora de francès, una dona pionera en molts d'àmbits polítics i professionals a Mallorca, també a Catalunya, com a directora general, va ser la primera directora general, i un referent internacional de la immersió lingüística. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. No només cobreixes amplament les expectatives, sinó que ens has donat una informació molt valuosa sobre l'Aina, sobretot el processament, diguem-ne, personal, l'actuació personal de l'Aina en aquests tres moments decisius de la seva evolució. I ara, precisament, enllaçant amb l'últim moment de l'Aina, professora d'Institut, hem convidat a Margalida Tomàs, que va ser deixeble de l'Aina a l'Institut Joan Alcover i, a més, va seguir les seves classes de català al marge del programa regular de l'assignatura de francès que impartia. Margalida Tomàs ha estat professora de batxillerat durant molts anys, però no s'ha limitat només a les classes universitàries, sinó que, a més de coordinar la revista Randa en un moment determinat, ha escrit nombrosos articles, sobretot sobre literatura, i creiem que pot aportar aquesta visió personal d'alumna. Aquí suposo que Aina Moll devia deixar petjada. Crec que sí. Bon dia, gràcies per convidar-me. I realment enllaço molt amb la Pilar m'ho ha deixat, no? Així, preparada. A veure, quan se'm va convidar a participar en aquest homenatge, em va trucar la Teresa, a Aina Moll, en tant que alumna seva, no vaig dubtar gens a acceptar. No vaig dubtar perquè per mi era un deure de consciència. Sabia tanmateix que em trobaria amb un entrebanc de difícil solució, l'excessiu to personal en què podia desembocar la meva rememoració de la seva tasca de docent. Perquè la meva relació quotidiana amb ella va ser curta en el temps, fet i fet tres cursos, i després ja molt més esporàdica, encara que amb uns moments puntuals de retrobada que suposaren un altre pic, girs decisius en la meva trajectòria vital. Es posa en públic tot això, ja vos ho dic, fa una mica de vergonya, però m'impulsen a fer-ho, a més del compromís acceptat, dues altres motivacions. La primera, expressar una vegada més la meva estimació personal per Aina. La segona, la certesa que tot allò que com a professora Aina Moll em va donar a mi, Margalida Tomàs, ho va donar també a tot un esplet de lotes que gràcies a ella descobrirem
una llengua i una cultura, la nostra, entre moltes altres coses. I és perquè estic ben segura que el que avui diré aquí ho podrien subscriure moltes altres, que puc parlar-vos d'algunes de les coses que generosament ella ens va donar. Vaig incorporar-me a l'Institut Femení Joan Alcover de Palma al curs 64-65 per començar a cursar-hi el batxillerat superior. Aina Moll n'era la catedràtica de francès des del 61, com us acaben de dir. Les dates parlen per si mateixes i no cal que us exposi les característiques polítiques, ideològiques i culturals del moment en què ens trobàvem. Però sí que convé aturar-nos un moment en com aquesta situació es reflectia externament en el dia a dia de la vida de l'Institut, perquè va ser en aquest ambient que es va desenvolupar la primera tasca docent d'Aina Moll. L'Institut Femení Joan Alcover no tenia aleshores edifici propi i estava rellogat en el masculí Ramon Llull. Però separats nins i nines, pisos diferents i hora d'entrada i sortida que no coincidia. El Joan Alcover era l'únic institut públic femení a Mallorca i totes les que feien batxillerat superior, lletres i ciències, cabíem en un sol grup. Al·lotes provinents de tots els pobles de l'illa, vestides amb faldilla, perquè els pantalons encara no havien fet entrada en el centre. Entre les assignatures del currículum del batxillerat superior femení, les inevitables religió, formació de l'espíritu nacional i gimnàstica, que fèiem, o no fèiem, disfressades amb faldilla blava i bombatxos. I la inefable assignatura d'hogar, subdividida en, literalment, cuina, economia domèstica, puericultura i corte i confecció, un any dedicat a roba interior i un altre a peces de vestir d'exterior. Disciplines que vam haver de cursar entre 5a i 6a, impartides també per senyores de la secció femenina de la Falange. I encara que tot això ens va fer perdre moltes hores, el Joan Alcover hi vam aprendre molt, perquè secció femenina a part, hi vam trobar un claustre excel·lent. Precisament, el mateix 64 en què jo hi vaig anar, començava com a directora del centre Francisca Massot, catedràtica de grec. La seva amiga Aina Moll n'era la cap d'estudis. Cal remarcar que, si les informacions no m'enganyen, ocupà el càrrec al llarg d'11 anys, cosa que indica ben a les clares el grau de compromís amb el centre que assumí voluntàriament Moll. Ella era també, ja ho sabem, la catedràtica de francès, l'idioma que aleshores les alumnes estudiaven majoritàriament. D'anglès hi havia molt, hi havia poquíssimes encara. Octubre de 1964, primera classe de literatura francesa. Entra la professora Aina Moll, ja coneguda per les alumnes que havien cursat el batxillerat elemental a l'institut, però nova per a la resta, jo entre elles. I la primera lliçó arriba a l'hora de passar llista. M'agradaria molt poder-vos fer arribar l'impacte que això ens va causar, perquè totes nosaltres havíem pronunciat sempre el nostre llinatge en fonètica castellana, sense excepcions. I, a més, el llinatge el fèiem servir per anomenar-nos entre nosaltres, na Ferrer, na Sunyer, na Jaume, na Tomàs. I llavors, en aquest primer minut de classe, na Moll, perquè ella també era na Moll, i la de grec era na Massot, passa llista i els nostres cognoms canvien. Ara som Ferrer, Sunyer, Jaume. Impacte. Només amb això ens capgiraven moltes coses. Només amb això ens retornava una cosa que era nostra i que no ho sabíem. Just en acabar la classe, l'altra sorpresa. Ens diu que qui vulgui pot apuntar-se a les classes de mallorquí que ella mateixa imparteix als hora baixes, després de l'horari lectiu. Un grup ens hi apunta. Record perfectament la primera lliçó. Mallorquí i català és el mateix. I a continuació,
existeix una cosa que és la vocal neutra. Resulta que totes nosaltres ens fèiem un fart de pronunciar vocals neutres i no en teníem ni idea. Naina reia, i a continuació entrava en l'ortografia d'aquest so que acabàvem de descobrir. Aquí, però, en cal fer un incís i assenyalar un tema que jo diria que tendim a oblidar. Aina Moll era professora de francès i l'assignatura de 5a era literatura francesa. El llibre de text era el manual del qual ella mateixa era autora. La littérature française par le texte. Aquest és el meu llibre de text. Quina meravella de llibre! Era l'any 64 i encara ara quina meravella. Els autors ens arribaven, sí, a través dels seus textos, molts dels quals Naina ens feia aprendre de memòria i altres traduir. Ronsard, Proust i la seva Magdalena, Baudelaire, Verlaine, Il pleure dans mon cœur comme il pleure sur la ville. Ara no m'hi puc entretenir, però podíem mirar tot el que ens feia treballar més perquè és que els tinc marcats. I quins autors li interessaven més, perquè n'hi ha alguns que es passaven ràpid i els altres estaven molt més. Rimbaud, Parlez-Soir, Blecdeté, Eliard, Liberté, Jacques Tonnom. Val a dir que Moll era una professora estricta. Ja podia ser assídua a les classes de català i amiga fora de l'aula, però no en deixava passar ni una ni regalava cap punt ni mig. També va ser ella que em va fer llegir el primer llibre en francès. Només t'acostarà el primer, després llegiràs com si res. Això és la seva frase. Que, si no m'equivoc, el primer que vaig llegir va ser l'Antigon de Jeanne Anouilh. Les classes de mallorquí català continuaren el curs següent, en què se'ns afegí com a companya la futura escriptora Maria Antònia Oliver. I al llarg dels cursos de preu, el 66 i el 66-67, any en què estrenàrem el nou edifici. Totes les que hi assistírem, crec que coincidiríem. Aquelles hores íntimes, en la tranquil·litat d'un institut buit de gent i de renou, varen ser molt més que classes de llengua. De fet, quan ens presentaven cada final de curs a les proves de l'obra cultural balear, cap de nosaltres no traiem mai l'excel·lent que ens permetia fer un viatge a Barcelona. Però, en canvi, quin món que se'ns obria dia a dia, que ens obria ella. Coses ben simples, com quan descobrírem amb estupor que una bombilla era una bombeta, pronunciat a la mallorquina, esclar, o més complexes, com els dialectes del català, o que entre nosaltres mateixes la fonètica era diferent, i les palmesanes eren què i coní, i nosaltres des de poble eren què i coní. Sobretot, guanyàvem una mirada diferent al món que ens envoltava i que ella ens apropava. Per exemple, quan ens va fer de relatora en directe de la Caputxinada de Barcelona. Evidentment, també va ser Aina Moll la que ens va fer llegir els primers llibres en català, que nosaltres només coneixíem les rondalles i prou. I amb el mateix argument, només t'acostarà el primer, després ja llegiràs com si res. Els llibres ens els deixava ella mateixa. El meu primer va ser Dues històries ferestes, de Joaquim Verdaguer. La col·lecció Les Illes d'Or entrava a la meva vida. El lligam personal entre Aina Moll i nosaltres s'estranyia i sortia de l'àmbit de l'institut, perquè intimar amb ella significava tenir entrada al seu món. Quanta generositat que hi havia aleshores, i de tanta gent, d'ella, de la seva família, de les seves amistats. Se'ns obrien les portes de casa seva, al pis de plaça Espanya, i anàvem sense gens de vergonya, i ens hi rebia Francesc de Borja Moll, el senyor Moll. I anàvem a xerrar i a escoltar música, francesa, sobretot, perquè nosaltres ja érem fans de la nova cançó i cantàvem Raimon per tot i en tota ocasió. Un record. A casa seva, Naina ens parla de Joaquim Moles i d'Antoni Comas, com deixebles seus a la universitat, i del seu enfrontament arran de la càtedra que guanyà Comas el 66, altra primícia en directe. Anàvem a l'editorial Moll, al carrer Torre de l'Amor, i començàvem a conèixer el seu entorn. Entre altres, Josep Maria Llompart, més proper encara perquè aquell curs de preu teníem en Carme Vinyes com a professora d'història. Va ser un últim curs intens, amb moltes relacions i aprenentatges fora d'aula.
Entre altres sortides, fèrem amb ella una excursió a Menorca i una altra a Artà i Canyamel. En petit comitè, pujàrem una tarda de boira i fred amb el seu cotxe a Sant Salvador de Felanitx. Moments de plenitud. Un altre tema de conversa del curs 66-67 van ser les conferències a l'aula de teatre de la Casa Catalana. Un grup de nosaltres hi assistia religiosament i abans i després Naina ens il·lustrava perquè poguéssim entendre alguna cosa, perquè realment sabíem tan poc, i ens explicava qui eren els conferenciants, Ricard Salvat o Maria Aurèlia Campmany, entre altres. També ens animava a col·laborar-hi com a lectores dels fragments que il·lustraven la xerrada amb els assajos a Torre de l'Amó. I així vam tenir un primer contacte amb Jordi Carbonell i amb Rosaura, el més constant amor de Joan Ramis i Ramis. Acabat el preu i passada la reglamentària prova de madurez, entràvem a la universitat. Les que fèiem filosofia i lletres inauguràvem la filial de la Universitat de Barcelona a l'Estudi General Lulià, cosa que ens permetia continuar en contacte amb Naina Moll i el seu món i assistia a les sessions de l'aula de novel·la. S'acostava al maig del 68 i s'acostaven canvis fonamentals en la meva vida, perquè mig curs següent, el gener del 69, me'n vaig anar a viure a Barcelona. El 71-72 acabava la carrera, primera promoció de la llicenciatura en Filologia Catalana. I fins aquí el mestratge directe d'Aina Moll, ella com a professora i jo com a alumna. Però deixeu-me afegir dos apunts més, encara que per fer-ho hagi de referir-me a aspectes personals. Quan el 79 es van convocar les primeres oposicions d'agregat de llengua catalana, ella em va pràcticament obligar a presentar-m'hi i es va desviure perquè tingués a punt la paperassa necessària. Moll va presidir el tribunal d'aquestes primeres oposicions. Jo m'hi vaig presentar, quin remei, i les vaig aprovar. Ja era, a contracor, professora d'institut. 5 o 6 anys després, quan ella ja era directora general de Política Lingüística, la vaig convidar a presidir un certamen literari al meu centre, el Narcís Monturiol, cosa que va acceptar sense cap recança. Aleshores, jo ja havia començat a aprendre l'ofici d'ensenyant i quan la vaig presentar, a l'inici de l'acte, vaig dir al meu alumnat 3 coses que eren ben certes. Que sense ella jo no seria allà. Que ella em va ensenyar com era d'important tenir en els difícils anys de l'adolescència una bona professora. I que com ella havia fet amb mi, esperava poder acompanyar-los en el seu camí d'aprenentatge. Era el meu reconeixement al seu mestratge. Un reconeixement que hi reitero avui i aquí. Gràcies, Aina Moll. Molt bé, doncs, si us sembla, amb un minut de retard, donem gràcies als tres ponents i aleshores passarem ja a la segona sessió sobre Aina Moll, la sessió dedicada a Aina Moll, dedicació política i gestió de la normalització. Joan. Bé, passem a la segona sessió d'aquesta sessió en memòria d'Aina Moll i Marquès. Tenim aquí coneixedors de l'obra d'Aina, com són Isidor Marí, Damià Pons i Vicent Pitarch. Obrirà aquesta part de l'acte Isidor Marí, que ens parlarà dels inicis de la política lingüística a Catalunya. Isidor Marí és ben conegut entre nosaltres i fora d'aquí, naturalment. Va portar la nau de la UOC durant bastants anys. És autor de molts llibres sobre l'eivissenc, però també sobre sociolingüística catalana i en general. I ha deixat al darrere, i això continuarà,
una obra ingent en relació amb la nostra llengua. Va conèixer molt directament Aina, per tant, ens podrà parlar d'una manera directa de l'obra i la personalitat de Aina Moll en relació amb la política lingüística. Tens la paraula. Moltes gràcies. Sé que no podré resumir d'una manera prou detallada tot el que es pot dir de Aina Moll com a directora de política lingüística, però miraré com a mínim de recollir els aspectes essencials. Aina Moll va assumir aquesta direcció general en el primer govern sorgit de les eleccions de 1980, i això va ser, efectivament, un canvi molt important en la seva trajectòria, que fins aquell moment s'havia centrat en treballs filològics i editorials i en la docència, com hem vist ara fa poc. Però en el context polític dels anys 70, ja Aina Moll s'havia implicat d'una manera creixent en els debats sobre la situació social de la llengua. Havia participat en la Comissió per l'Ensenyament i la Normalització del Català, de l'Obra Cultural Balear. L'any 75 es va incorporar al Grup Català de Sociolingüística i va tenir una intervenció molt significativa en les activitats del Congrés de Cultura Catalana, tant en els debats de l'àrea de llengua entorn de la consolidació de la varietat estàndard com en les campanyes per l'oficialitat del català. Crec que val la pena avui recordar que aleshores Aina Moll, també com Niñoles i Francesc Vallverdú, sostenia que només l'oficialitat estatal del català al costat del castellà permetria arribar a un estatus equitatiu i satisfactori. En un article de 1976 al diari Avui ja preveia Aina Moll que sense això seria difícil evitar la subordinació del català fins i tot al seu propi territori. Aina Moll aquells anys va col·laborar estretament amb Josep Maria Llompart en moltes coses, però també amb unes pàgines d'opinió que van tenir un impacte important en la societat d'aleshores, el diari Última Hora, unes pàgines que es deien La columna de foc en record de Gabriel Alomar. I va també contribuir a la gran manifestació per l'autonomia que hi hagué a Palma el 29 d'octubre del 77. Poc després, també val la pena recordar que Aina Moll va intervenir en la comissió de traspassos entre l'Estat i el Consell General Interinsular l'any 78, va ser membre de la Comissió Assessora de Cultura d'aquest Consell a partir d'aquest moment i va tenir un paper important en la preparació del que es deia Decret de Bilingüisme del 79, que va permetre introduir el català oficialment a l'ensenyament. Aquesta projecció pública degué influir... Em sembla que no ha passat. Sí. Aquesta projecció pública degué influir en la decisió del conseller Max Kanner de proposar-li d'assumir la direcció general. Certament era una proposta atractiva perquè feia ben visible el reconeixement de la unitat de la llengua i perquè permetia abordar la normalització que tant havia interessat en Aina des d'una posició amb àmplies facultats. Però al mateix temps s'ha de reconèixer que era un repte personal i polític ben difícil perquè implicava donar forma des de zero a un projecte i a una organització de política lingüística que no comptava amb precedents pròxims en què un es pogués inspirar ni disposava tampoc del marc constitucional i estatutari que Aina mateixa havia preconitzat. Em consta que Aina Moll va sospesar bé els pros i contres d'aquella decisió i cal reconèixer que el característic coratge i disponibilitat que tenia van prevaldre damunt de les incerteses del que podia ser aquesta decisió. Així que el maig del 1980 Aina Moll assumia la Direcció General de Política Lingüística, el 3 de juny prenia possessió del càrrec i l'ocuparia fins al setembre del 88, dues legislatures.
El decret d'estructuració del departament especificava el juny del 80 quin era l'objectiu que s'encomanava a aquesta direcció general: fer possible el desenvolupament de l'article 3er de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, fomentar l'ús del català a les institucions oficials i a les privades i tenir cura de l'efectiva aplicació de les lleis emanades del Parlament de Catalunya en aquest camp. Efectivament, des d'aquest moment, l'objectiu principal de la Direcció General va ser promoure l'elaboració i l'aplicació de la que seria la Llei de Normalització Lingüística el 1983, basant-se en aquest article 3er de l'Estatut. La redacció subtil d'aquell article conferia al català el caràcter de llengua pròpia de Catalunya, entès com a idioma territorial o nacional, i era, per aquest motiu, la llengua oficial a Catalunya, al costat del castellà oficial a tot l'Estat. El mandat del punt tercer, de fet, ja era una síntesi de la futura llei: assegurar el coneixement de català i crear les condicions d'igualtat de l'ús normal i oficial en exercici dels drets dels ciutadans, sense oblidar la recuperació de l'occità aranès. I així va ser. Ben abans de la promulgació de la llei, el mateix 27 de juny del 80, el decret d'ús oficial del català ja establia que tots els organismes dependents de la Generalitat havien d'usar com a vehicle normal d'expressió la llengua catalana, d'acord amb les normes de la nostra secció filològica, i el mes següent s'impulsava l'oficialització dels topònims municipals a partir també de propostes de l'Institut d'Estudis Catalans, que després confirmaria una llei l'any 82. Des del mateix mes de juny també s'iniciava l'activitat de la Comissió per a la Normalització Ortogràfica de l'aranès, de manera que l'any 82 ja es disposava d'unes normes ortogràfiques que eren indispensables per l'ensenyament i l'ús públic i oficial de l'occità a la Vall d'Aran. Com és lògic, una tasca important també d'aquells primers anys va ser l'estructuració de la mateixa Direcció General en tres serveis: un servei de normalització lingüística, centrat en la planificació de l'estatus, és a dir, la sensibilització i l'impuls de l'ús del català; un servei d'assessorament lingüístic orientat a la planificació del corpus, l'elaboració dels recursos lingüístics especialitzats i l'aprenentatge extraescolar del català; i un institut de sociolingüística encarregat de l'estudi i el seguiment de la situació social de la llengua. Aquest afany, aquest estil sistemàtic de fer les coses que tenia Aina, es va plasmar també en les estratègies inicials de la política lingüística. El procés de normalització, tal com havia apuntat al Congrés de Cultura Catalana, s'entenia com un canvi social protagonitzat conjuntament per l'impuls de la societat i per l'acció de govern, alhora, i que s'havien de reforçar mútuament. I els avenços s'havien de produir alhora en quatre fronts interdependents: la generalització de les competències lingüístiques, la difusió de l'ús públic en els principals sectors de la societat, el desplegament de tots els recursos especialitzats de la llengua catalana i la implicació favorable d'una majoria social en la consecució de tots aquests objectius. I aquesta implicació social resultava, evidentment, imprescindible en aquells moments, i per això Aina Moll es va distingir des del primer moment per la voluntat de ser contínuament present en el debat públic i també, no sols a Catalunya, en el conjunt de l'Estat i internacionalment, en tots els debats que hi va haver, per exemple, pel reconeixement del català a la Unió Europea. I tot això ho va fer amb una confiança il·limitada en la capacitat de la paraula per convèncer i per guanyar adhesions. I no hi ha dubte, com s'ha dit, que va ser una eficaç forjadora de consensos. Però, malgrat aquest esforç constant d'entesa, aviat van sorgir els intents d'impedir l'autogovern i la recuperació del català. Poc després del cop d'estat del 23 de febrer del 81, un manifiesto, com sabem, atacava els tímidíssims inicis de la normalització en aquell moment.
Aina hi va respondre immediatament en aquell conjunt d'insídies, va debatre fins i tot directament amb els primers signants amb una serenitat i paciència admirables. Evidentment era impossible convèncer-los, però això també certament degué contribuir a una amplíssima adhesió social a la campanya que s'emprengué l'any següent amb el lema «El català, cosa de tots», que tenia, com sabeu, una nena, la Norma, com a protagonista. 685 ajuntaments, el 97% de la població de Catalunya, van expressar la seva adhesió a la política lingüística. I en molts d'aquests ajuntaments es van establir acords formals de cooperació. I d'aquí sorgirien després la xarxa de serveis lingüístics locals que a finals dels anys 80 donaria lloc a la creació del Consorci per la Normalització Lingüística. L'extensió dels cursos de català per adults, especialment no catalanoparlants, va fer que la possibilitat d'aprendre català en aquell moment fos realment cosa de tots. La coordinació general dels cursos, la difusió del butlletí Com ensenyar català als adults, la formació del professorat, la unificació dels nivells i programes amb enfocaments comunicatius homologables a escala europea, va permetre el restabliment també d'un sistema oficial de certificacions amb la Junta Permanent de Català l'any 81 i, sobretot, l'any 83, el curs multimèdia Digui Digui, assessorat pel projecte de llengües modernes del Consell d'Europa i difós per televisió, ràdio i premsa, a part dels materials audiovisuals per a les aules i l'autoaprenentatge, va arribar a tothom. I cal reconèixer aquí el paper que hi van tenir, entre molts d'altres que no puc esmentar, Joan Malcion, Miquel Llobera i Joan Solà. Mentrestant, paral·lelament, la cooperació amb el Departament d'Ensenyament, per mitjà del SEDEC, que dirigia Joaquim Arenas, va fer passes importants en la formació intensiva del professorat i amb les experiències Font Rosella, concretament, i també amb els inicis exitosos del model d'immersió lingüística, dels programes d'immersió lingüística. Molts altres departaments de la Generalitat van col·laborar, naturalment, en la política lingüística, en el seu àmbit de responsabilitat. El de Governació, amb l'Escola d'Administració Pública, va tenir un paper molt important en l'elaboració i la difusió del llenguatge administratiu, essencial per a l'ús oficial. Carles Duarte hi va intervenir d'una manera important. El Butlletí Llengua i Administració i la Comissió Coordinadora de Llenguatge Administratiu van contribuir a tota aquesta feina d'equip. I des d'un punt de vista més executiu, la creació de la Comissió Interdepartamental de Normalització Lingüística i el desplegament d'una xarxa tècnica també interdepartamental van facilitar una unitat d'acció considerable. Amb la cooperació general es va poder incidir aviat, de manera significativa, en àmbits d'ús públic rellevants com les entitats bancàries, la publicitat, els esports, el comerç, la restauració, l'hostaleria, la informàtica i les grans empreses de serveis públics, de transport i comunicacions. Els inicis de la ràdio-televisió pública van afavorir també l'elaboració de criteris de locució formal per mitjà d'un grup de treball amb representants universitaris de tot el domini lingüístic que després serien assumits, ajustats i difosos per mitjà de les propostes d'estàndard oral de l'Institut d'Estudis Catalans. La cooperació entre la Direcció General i l'Institut d'Estudis Catalans va ser especialment intensa i eficaç en la sistematització i l'elaboració dels llenguatges d'especialitat i la terminologia. Ben aviat es va iniciar la col·laboració amb la Comissió Coordinadora Lexicogràfica de Ciències d'aquest institut i amb institucions vinculades a la Universitat Politècnica, que van donar lloc l'any 83 als primers seminaris de terminologia i a constatar també aviat la necessitat d'un centre coordinador de l'elaboració i la normalització de la terminologia catalana. La col·laboració en aquests moments amb la professora Maria Teresa Cabré, avui presidenta de la secció, i els contactes mantinguts amb el Centre de Terminologia Infoterm de Viena van portar l'any 85 el conveni entre l'Institut i la Generalitat
que va donar lloc al Centre de Terminologia Termcat de llarga i reconeguda trajectòria. Mentrestant, el mes d'abril del 83 s'havia aconseguit l'objectiu d'aprovar, sense cap vot en contra, la Llei de Normalització Lingüística, que evidentment va ser obra del Parlament de Catalunya, però que la Direcció General d'Aina Moll va acompanyar de manera molt especial al llarg de tot el procés per mitjà de l'assessorament jurídic, la sensibilització de la societat, la formació del consens polític també i la difusió explicativa del text definitiu quan va entrar en vigor. I cal dir que, malgrat, com ja dèiem abans, de les restriccions del marc constitucional i estatutari, aquesta llei va presidir una etapa decisiva de 15 anys en els inicis de la recuperació de l'ús públic del català fins a la promulgació de la Llei de Política Lingüística del 98. És cert que la seva eficàcia va ser més intensa en els àmbits en què la Generalitat tenia facultats competencials, com en l'ensenyament, en l'ús oficial, en l'administració autonòmica i local, o en els mitjans de comunicació públics de titularitat pròpia. En altres àmbits decisius, també cal reconèixer que el sector socioeconòmic, el comerç o l'oferta del mercat cultural, només hi hagué mesures de foment i les dificultats, evidentment, encara persisteixen. En qualsevol cas, però, és generalment reconegut que aquella llei pionera va ser un referent per al desplegament dels marcs legals corresponents en altres comunitats autònomes, més enllà fins i tot de l'àmbit lingüístic català. El balanç públic d'aquella etapa inicial de la política lingüística va comptar amb un esdeveniment de gran abast, el segon Congrés Internacional de Llengua Catalana del 86, i especialment en l'àrea 1, dedicada als plantejaments i processos de normalització lingüística que va coordinar la mateixa Aina Moll. Moltes de les resolucions que es van aprovar aleshores encara reclamen l'atenció de la societat i de les institucions, especialment les relatives als compromisos de l'Estat amb la normalització i les que feien referència a la imprescindible cooperació institucional entre els governs, els parlaments i les corporacions acadèmiques de tots els territoris de llengua catalana, tal com s'havia fet amb la Unió Lingüística Neerlandesa. En qualsevol cas, els horitzons dibuixats durant l'etapa de política lingüística que dirigia Aina Moll constitueixen encara un referent en molts aspectes i el reconeixement de la immensa tasca que va saber impulsar en aquell període ha estat a partir d'aleshores més i més general, no sols en el context català, sinó també internacionalment. Han estat, per això, abundants les distincions i homenatges que ha rebut Aina Moll a partir de la Creu de Sant Jordi que la Generalitat ja li va atorgar el 1989 per la seva tasca al front de la política lingüística i pel conjunt de la seva activitat constant en pro de la llengua catalana. Altres intervencions en aquesta jornada hi han fet o hi faran referència, però voldria acabar les meves paraules amb unes consideracions de la mateixa Aina Moll respecte a les perspectives i estratègies de futur que corresponen a una intervenció seva de l'any 2002, però que em semblen plenament vigents. Deia en aquest any Aina Moll: les esperances que alguns havien posat en un possible paper de l'Estat espanyol i dels països catalans en la configuració definitiva de la Unió Europea com a estat plurilingüístic i plurinacional i com a comunitat lingüística i cultural, respectivament, s'han vist frustrades per la persistència i fins i tot el reforçament de la visió monolítica que els estats membres tenen de si mateixos i dels altres que formen la Unió. Any 2002. I acabava. L'alternativa és, doncs, un replantejament a fons de la qüestió per tal d'establir objectius més ambiciosos i noves estratègies, encara que siguin arriscades, per afrontar els mateixos reptes amb tàctiques i mètodes adequats al present. Siguem, doncs, ambiciosos i arriscats, com volia Aina Moll. Gràcies, Isidor, per aquesta exposició. Es veu que Isidor va ser un col·laborador estret de l'obra de Aina Moll aquí a Barcelona, quan estava formant part del govern de Catalunya, i realment en aquesta exposició seva s'ha notat
d'una manera claríssima. Ara tindrà la paraula en Damià Pons, que ens parlarà de la contribució a la política lingüística del govern de les Illes Balears. En Damià és ben conegut, no caldria que fes cap presentació, però unes paraules breus sí que les he de dir. És conegut per la seva contribució al coneixement i difusió de la literatura moderna i contemporània amb obres de gran qualitat, sens dubte. Va ser conseller de Cultura i en aquest sentit vull recordar un detall de la seva, del seu mandat. I és que, si estic ben informat, ell va ser culpable de la formació d'un institut de batxillerat a Campos, al meu poble. Per tant, i a més, se li va posar el nom d'un gran poeta, també del poble, que és Damià Huguet. Per tant, aquests fets han de quedar ben gravats en la nostra ment, en la nostra memòria, i recordar-los de tant en quant. Ara, doncs, ens parlarà de Damià Pons, que coneixia ben a fons l'Aina, amb la qual va tenir una relació també ben estreta. Tens la paraula. Gràcies, Joan. Gràcies als organitzadors de l'acte per haver-me convidat a participar-hi. El títol més exacte, ara que ja sé exactament el contingut de la meva intervenció, seria Aina Moll i la campanya de normalització lingüística 1989-1995. Estaria més ajustat. Bé, jo voldria fer una sèrie de preliminars. Primer de tot, recordar que l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears es va aprovar el 1983, va ser el penúltim de l'Estat, només va quedar pendent encara el de la Rioja. Les Balears van accedir a l'autonomia per la via de l'article 143, poques competències i més lentitud d'aplicació, i no per la del 151. I bàsicament les raons és que les Balears aleshores eren, i encara continuen sent en gran mesura, una província política que estava hegemonitzada pels partits polítics estatals dominants, exactament igual que qualsevol altra província castellana, no? Les Balears, aleshores i ara, no representaven cap problema per a l'Estat i, per tant, l'Estat es podia permetre el luxe d'ignorar-les i no passava res. A més, mancava, evidentment, això era la conseqüència d'aquest resultat que ara he explicat, una consciència social majoritària reivindicativa de l'autogovern, malgrat alguna manifestació puntual que podia semblar bastant massiva. Després recordem que les eleccions autonòmiques de l'any 1983 a Balears les va guanyar i, per tant, va formar govern el Partit Popular, el partit amb més components franquistes i que més recelós havia estat davant tot el procés autonòmic. Recordem que la llei de normalització lingüística es va aprovar el 1983, va ser la darrera de totes. Què he dit? 86, 1986, el 3 a l'Estatut d'Autonomia. El PP, en matèria de normalització lingüística, practicava un absentisme total i contribuïa a mantenir prejudicis prou arrelats, Mallorquí amenaçat pel català estàndard, en contra de la imposició lingüística, i la llei se va acabar aprovant, la llei de normalització lingüística, amb presses, perquè s'acostava la inauguració a l'Auditorium de Palma del segon Congrés Internacional de Llengua Catalana i Gabriel Canyelles el volgué presidir amb el trofeu de la tot just acabada d'aprovar llei de normalització lingüística. Així i tot, i algun de vosaltres hi éreu en aquell acte, en el seu discurs, Canyelles sobretot va parlar de la necessitat de defensar les modalitats. El seu programa lingüístic podrien dir que era defensar el mallorquí enfront del català estàndard i no en contra de l'omnipresència absoluta del castellà. El Principat de Catalunya, als anys 80 i 90, es va difondre la idea que el PP valencià era lingüísticament molt salvatge i, en canvi, el PP balear tenia una actitud positiva envers la llengua catalana. Sempre he pensat que l'única diferència que hi havia entre els dos PPs, el valencià i el balear, és que el primer estava a l'oposició
i utilitzava la llengua com a arma de destrucció del govern socialista i, contràriament, el PP balear governava i per tant el que volia era evitar-se tota mena de conflictes, també el de la llengua. Per això el PP balear era absentista i defugia l'atac explícit a la llengua. Això sí, la menyspreava i la menysvalorava sense cap complex. Declaració de Gabriel Canyelles davant una campanya a favor de la creació de mitjans de comunicació en català, concretament televisió. A les Balears, digué, no hi haurà televisió en català ni en hebreu. Així i tot, els anys 80 i 90, sobretot 80, que són els anys dels quals ara estic parlant, a Mallorca, més que les Balears parlen de Mallorca, hi va haver un moviment de reivindicació lingüística civil que va ser molt actiu i en creixement i amb un nivell considerable d'eficàcia. No podem oblidar el paper increïblement positiu dels ensenyants, l'aparició del moviment de les escoles mallorquines, ensenyament en català. El professor de llengua i literatura catalana és de secundària, molt joves i tot just estrenats en una matèria que fins aleshores no havia estat impartida als centres de secundària. Organitzaren programes de ràdio, cinema en català, concert de rock, revistes en català als centres, programes de ràdio, plan de normalització lingüística en els centres, presentació de projectes d'ensenyament en català, encontres de teatre en català. En aquella època se celebrava el País a l'Escola, desconec si en aquest moment se celebra, centenars d'estudiants de secundària venien a Catalunya a participar en trobades. A Mallorca també va ser molt important el segon Congrés Internacional de Llengua Catalana, molta implicació del jovent. Record una trobada de més de 600 estudiants a Calvià l'any 1986. Els anys 80 són una gran dècada per a l'obra cultural balear. Crea delegacions gairebé a tots els pobles de la part forana. Es fan cursos de català per adults a les barriades de Palma i a molt de municipis en col·laboració a Palma amb l'Ajuntament socialista i nacionalista que governava. Se fa una gran campanya amb un objectiu final feliç perquè Mallorca puguin rebre les emissions de TV3 immediatament que TV3 és creada. L'obra cultural balear crea els Premis 31 de desembre, que són una manifestació de potència cívica a favor del país que anualment se concreta en reconeixement de la tasca d'unes determinades persones. L'obra cultural balear aquells anys té capacitat d'influència sobre els grups polítics i socials organitzats. Per exemple, té una considerable capacitat d'aconseguir una implicació transversal en la defensa de la llengua, la cultura i el país, una implicació que moltes vegades és més d'aparença que real, és més d'acte públic que la quotidianitat que hi ha des de l'endemà de l'acte públic. Fins i tot en aquesta mena d'actes, en aquell moment és molt freqüent la participació de gent del PSOE i del PP, fins i tot avui en dia seria imaginable, i fins i tot s'aconsegueixen alguns acords parlamentaris importants en sentit de país, que majoritàriament no s'acabaren de traduir en fets. Són els anys en què es constitueix la Federació Llull, Obra Cultural Balear, Òmnium i Acció Cultural del País Valencià. Se crea una plataforma cívica per a l'autogovern que dia 4 de novembre del 91, sota el lema «Volem comandar ca nostra», organitza un acte al Teatre Principal de Palma, 1.000 persones, i a damunt l'escenari a fer intervencions a favor d'una reforma de l'Estatut i de la defensa dels elements identitaris del país, parlen el bisbe de Mallorca, els presidents de les entitats econòmiques, socials i culturals més rellevants, incloent la gran empresa CAEP, la PIMEM, els sindicats, etc. És a dir, té una transversalitat enorme aquell acte. Aleshores, hi ha un grup parlamentari petit, amb pocs efectius, però molt actiu en el terreny de la reivindicació lingüística, que està format pel PSM, Entesa d'Esquerra de Menorca,
amb un portaveu que és un home molt il·lustrat i que ha fet una gran feina en el terreny de la llengua, que és el Joan Francesc López Casasnovas, que presenten nombroses iniciatives parlamentàries que acaben arrossegant majories parlamentàries que van molt més enllà del propi grup, entre altres coses, possibles cooperacions en Catalunya, etc. No? Així i tot, als anys 80, políticament també hi ha factors negatius que no podem ignorar, a més d'aquest absentisme i aquesta inhibició del govern autonòmic del PP en matèria de foment de l'ús del català, que sobretot se dedica a perpetuar prejudicis bastant ancestrals, mai cap invitació del president del govern, Canyelles, a la societat perquè s'adhereixi al procés de la dignificació i el creixement de l'ús de la llengua. No existeix aquesta declaració pública, ni com a element d'identitat ni com a vehicle d'usos comunicatius diversos. El govern de l'Estat, que aleshores ha estat absolutament monopolitzat per un PSOE molt poderós, majories absolutes, es nega a transferir les competències en ensenyament. Durant uns 15 anys, les Illes Balears van ser l'única comunitat autònoma de l'Estat amb una llengua pròpia diferent a la castellana que no tenia competències educatives. Això, evidentment, creava problemes de cara a la implantació de l'ensenyament en català i donar al català un millor estatus a dins del sistema educatiu. També aquell PSOE on tot poderós va bloquejar la reforma de l'Estatut de les Balears durant molts d'anys el projecte de reforma que havia aprovat el Parlament de les Illes Balears va estar en el calaix del president del Congrés, un mallorquí, per cert. Aleshores, el dèficit fiscal ja existia aleshores, les inversions eren molt escasses, les negociacions amb Madrid eren absolutament difícils. Se diu, com a llegenda urbana, que el conseller d'Economia del govern Canyelles, Alexandre Forcades, cada vegada que anava a Madrid, quan tornava que havia tornat independentista, evidentment li durava 24 hores la seva condició d'independentista, però a més, el govern de l'Estat va fer una malifeta considerable. L'any 79 s'havia creat a Palma una plataforma per crear una emissora de ràdio privada en català, Ràdio Mediterrània. Era un projecte que va mobilitzar d'haver 600 accionistes, tu n'eres un, i una recolla de signatures de d'haver 15.000 persones, no? I doncs bé, constantment, durant anys, se reivindicava una freqüència. L'any 1989 el govern de l'Estat va concedir a les Illes Balears exactament 15 freqüències d'un cop i no n'hi va haver cap per Ràdio Mediterrània, precisament perquè era una emissora en català i devien sospitar que més de ser en català podria transmetre continguts que millor seria no deixar-lo circular. No? Evidentment, aquestes 15 freqüències bàsicament van anar a parar a les grans cadenes estatals de radiodifusió. En política, l'any 87 se va produir un fet que jo crec que ara ja mos acostem a Aina Moll, perdoneu que els preliminats siguin tan extensos. Se va produir un fet interessant, que és que va participar en el govern balear en coalició amb el PP Unió Mallorquina. I na Maria Antònia Munà, d'un partit de centre-dreta regionalista, com era Unió Mallorquina en aquell moment, va passar a ser la consellera d'Educació i Cultura. La Maria Antònia Munà no tenia cap prejudici en contra del català, més aviat n'estava predisposada a favor i, a més, pel perfil polític d'Unió Mallorquina li corresponia estar-hi a favor. I aleshores el govern balear va tenir unes actituds més favorables a la llengua catalana. Per exemple, la Maria Antònia Munà va fer una cosa que avui en dia estaria bé que el govern de les Illes Balears continués tenint en compte. Val a dir que el Jaume Mata ja va derogar aquest decret, que era un decret de l'any 1990 en el qual s'obligava tots els càrrecs institucionals a fer ús sempre la llengua catalana en les seves intervencions públiques. Malauradament, ara no passa a les Illes Balears. En general, repeteix que hi va haver una actitud del govern balear molt més favorable. Penseu que en aquell moment el govern del PP a les Illes Balears és, juntament amb el de Galícia, presidit pel Fraga Iribarne, l'únic govern autonòmic que té el Partit Popular.
en un context estatal d'hegemonia fortíssima del PSOE. No? El PP balear aleshores anava molt a la seva en relació al PP estatal. Fins i tot el finançava el PP estatal. El primer cas de corrupció que va fer caure en Canyelles el 95 és perquè en bona mesura canalitzaven recursos cap al PP estatal. Aleshores encara no existia, no s'havia inventat, aquest artefacte ideològic maligne que és la FAES. Això vol dir que en Gabriel Canyelles, en aquells anys, de vegades, donava l'aparença de voler pujolatjar en relació a l'Estat. No? Jo diria que aquest era l'escenari polític i social en què es va trobar Aina Moll en tornar-se a instal·lar a Mallorca el 1988, després dels seus 8 anys de director general de Política Lingüística a Catalunya. Se donaren unes circumstàncies. D'una banda, la conjunció de la capacitat d'incidència a l'obra cultural balear d'aquell moment, amb un personatge clau, que és Antoni Mí, que era el gerent i el principal ideòleg i impulsor de tot plegat. Se dona la presència i la disponibilitat, per tant, d'Aina Moll a Mallorca. Clar, Aina Moll representa un capital filològic, per la seva formació i per la seva cultura filològica, també un gran capital simbòlic. El francès de Borja Moll és un símbol que històricament va tenir una capacitat de consens que anava molt més enllà de cercles, diríem, estrictament partidaris del nacionalisme cultural i lingüístic, no ja pel l'heredes polític. L'Aina Moll té capital filològic, té capital simbòlic i té una experiència de gestió político-administrativa de la normalització. Un moviment social reivindicatiu de la normalització lingüística que en aquell moment no és gens més preable i una major predisposició dels governants. Com a mínim, no hi ha tant de recel dels governants. I això va fer que fos possible que dia 18 d'octubre de l'any 1989 el govern de les Illes Balears, els governs del Consell de Mallorca, de Menorca i d'Eivissa i l'Ajuntament de Palma signassin un acord institucional per a la campanya de normalització lingüística. D'aquestes 5 institucions que he dit, n'hi ha 3 que estan en mans, són presidides pel PP, Govern Balear, Consell de Mallorca i Consell d'Eivissa, i n'hi ha 2 que són presidides pel PSOE, que són Consell de Menorca i Ajuntament de Palma. No? Aquest acord ja anava precedit, uns mesos abans, d'un acord per conjuntar i coordinar les campanyes de normalització lingüística, que encara eren un projecte a dur a terme, les Conselleries de Cultura del Govern Balear i les Conselleries de Cultura i la Conselleria de Cultura del Consell de Mallorca i la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Palma. L'acord institucional pretenia, primera cosa, intensificar els esforços de cada una de les administracions per donar compliment a la Llei de Normalització Lingüística. En aquell moment, totes les disposicions finals que la Llei de Normalització Lingüística marcava terminis cronològics ja s'havien sobrepassat tots i no s'havien complert allò que les disposicions finals determinaven que s'havia de complir els propers 3 anys. Segona cosa, implicant el procés de la normalització lingüística, els ajuntaments, els sindicats, les institucions cíviques i culturals, el mitjà de comunicació i el conjunt dels ciutadans. Tercera cosa, incloure en els pressupostos de les diferents institucions a partir de 1990 les partides necessàries per a dur a terme el programa. I de crear l'estructura de gestió adient per al desenvolupament de la campanya, que estava formada aquesta estructura per un patronat, representació institucional, la comissió tècnica, evidentment aquí apareix l'Aina Moll, ara m'hi ampliaré una mica, el grup de treball i el secretariat, que en aquest cas hi apareix el Toni Mí, i fora que ha d'obtenir un, darrere els textos i els consensos i les gestions per poder arribar en aquest acord institucional, hi ha l'Aina Moll i el Toni Mí, Obra Cultural Balear, que són una parella de fet ben avinguda i ben complementària i que, fora que ha d'obtenir un, donarà el resultat que dona en el període següent.
El lema triat és la llengua feina de tots, una mica la mateixa estratègia que Catalunya, l'Aina Moll i la Direcció General de Política Lingüística han intentat aplicar, fer entendre a la societat que la normalització lingüística és un projecte col·lectiu del qual ningú se n'ha de despenjar i les institucions han de mobilitzar la societat, però la societat també ha d'empènyer les institucions per tal de que duguin a terme els objectius que la llei de normalització lingüística determina. No? La campanya neix amb voluntat de continuïtat, se suposa que ha de durar molt de temps, i evidentment la primera cosa que comença a fer és una captació d'adhesions. El mesos següents s'hi adhereixen 45 ajuntaments, desenes i desenes de centres escolars, tant de primària com de secundària, nombrosíssimes associacions cíviques, culturals, polítiques. El PP no. El PP com a partit polític mai no s'adhereix a la campanya de normalització lingüística. El govern del Consell i el govern balear, que té un president del PP, sí, com a govern, com si fos un deure ineludible per un governant complir una llei, però el PP com a partit mai s'adherirà a la campanya. Molt de col·legis professionals, això és molt interessant, administradors de finques, advocats, apotecaris, etc etc. Això vol dir que manifesten una predisposició a dur internament un procés de normalització lingüística, no vol dir res més, però ja és molt en el context en què ens trobem. No? El mitjà de comunicació, la immensa majoria, amb molta timidesa. I quins són els principals mèrits, els principals valors d'aquesta campanya? Que la seva voluntat d'implicar una gran quantitat d'entitats, la seva crida a la societat invocant el deure de cada ciutadà participant al projecte i després la composició heterogènia transversal dels adherits. A l'Aina Moll, ja d'acabar d'acabar, se li encarrega la tasca de coordinadora. Serà presidida i en serà la coordinadora general la senyora Aina Moll, atesa l'experiència que té en política lingüística i planificació. I en el Toni Mí, perquè ja l'obra cultural balear coordina tota una sèrie de processos de normalització, com és educació d'adults, etc. Aquest doble fet va ser possible, sobretot per la figura d'Aina Moll, i per la capacitat operativa considerable que aquells anys va tenir l'obra cultural balear. Jo crec que la conjunció dels dos elements és allò que fa possible que se produeixi aquest acord institucional. Un acord institucional coordinat per l'Aina Moll, personificat en Aina Moll, dirigit per Aina Moll. Aina Moll hi posa la cara, hi posa el prestigi, hi posa el caràcter, aquesta habilitat social de crear equilibris que d'alguna manera inclouen un cert peatge, com és alguna declaració de l'Aina Moll, alertant contra els possibles inconvenients que es poden derivar d'aquells que són massa exigents i tenen massa pressa. Això també forma part del paquet Aina Moll dirigint la campanya de normalització lingüística. I aleshores, què passa? En un context de normalitat nacional, com més o menys es produïa a Catalunya, ja sé, entre cometes, això de normalitat social, és la mateixa institució governamental la qui assumeix aquest projecte de normalització lingüística. A Balears el PP no vol assumir aquest paper, perquè evidentment té una clientela, sobretot urbana, palmesana, molt desmallorquinitzada, que li podria haver fet pagar les conseqüències, i a més els propis dirigents del PP, mallorquins en aquell moment, la immensa majoria, formen part d'aquell sector de la societat mallorquina amb una dosi d'autoodi i de renegat lingüístic de dues o tres generacions, en molts casos, no? I aleshores, aquesta campanya, que en bona lògica hauria de basar estrictament institucional, la generen o la desenvolupen a través d'un òrgan mixt, híbrid, complex, que se troben limitacions de funcionaris, de tècnics, i
aviat amb limitacions pressupostàries, perquè, per exemple, el 95 el govern de les Illes Balears ja no posa la partida pressupostària que corresponia, i més o manco correspon amb el moment en què l'Aina Moll se jubila definitivament com a professora. La Maria Antònia Munà ha estat expulsada del govern pel Canyelles l'any 1992, quan hi ha hagut un conflicte d'interès entre els dos partits, i per tant hi torna a haver una disminució d'implicació del govern balear en l'afer de la normalització lingüística. I l'any 95 és quan el senyor Aznar, per demostrar que el PP és un partit d'una decència i d'honorabilitat enormes, talla el coll en el Gabriel Canyelles, que ha cobrat alguns talons per unes obres que s'han fet en el túnel de Sollo, que bàsicament han servit per finançar el PP estatal, però el senyor Aznar vol donar exemple, elimina en Canyelles, i és quan arriba en el poder en una carambola estranya el Cristòfol Soler, que crea la Direcció General de Política Lingüística i fins i tot fa de la defensa de la llengua catalana un dels grans arguments del seu govern. El fet de que prioritzi tant aquest argument farà que en Cristòfol Soler duri molt poc, i al cap de 6 mesos un cop d'estat intern la racona, i avui en dia el Cristòfol Soler és el president de l'Associació Sobiranista de les Illes Balears. Mentrestant, la campanya ha fet servei d'assessorament lingüístic, consultes, correccions, traduccions, servei de suport a l'ensenyament del català i en català, ha publicat Línia Directa, que són un article setmanal en el Diari de Mallorca, molts d'ells de Naina Moll, fent pedagogia lingüística. Després se replegaran en opuscles, me sembla que n'hi ha 12, no els he trobats de tot per cap meva. Naina Moll farà moltíssimes conferències, moltíssimes intervencions públiques, incitant a qui l'escolta a que participi activament en aquest projecte de la normalització lingüística, tot això en un context d'una secretaria de campanya de normalització lingüística amb uns recursos tècnics molt elementals, amb uns pressupostos escassos, i que faran que la campanya vagi morint-se, jo diria que a partir del 1995, i jo he trobat una darrera acta de l'octubre del 1996, vol dir que encara sobrevivia alguna cosa, però ja tot, diríem, d'una manera molt esmorteïda. En conclusió, és evident que aquesta campanya va ser important perquè va implicar molts de sectors socials i moltes entitats que fins aleshores se n'havien estat, per dir-ho d'alguna manera, desconnectades, perquè va conjuntar institucions públiques en societat civil i perquè d'alguna manera va establir un cert full de ruta que en posterioritat hi va haver alguna gent en algun moment polític determinat que d'alguna manera va intentar executar. I la figura, el tarannà de l'Aina Moll, fora cap dubte, va ser oportuníssima i utilíssima, perquè tot això, que no va ser gran cosa, però que va ser una cosa rellevant en un context en què hi havia moltes poques coses rellevants, té el seu mèrit. Gràcies. Moltes gràcies, Damià, per aquesta contribució al coneixement del context político-lingüístic de les Balears i el gran paper que hi va tenir Naina Moll. Ara donem la paraula a Vicent Pitarch, ben conegut, també no cal presentar-lo. Ja voldria subratllar un fet, i és que en Vicent és un caminant, és un viatger, un caminant que tant dies anar a la Penya Golosa com arribar fins a Santiago de Compostela, a peu. Però aquest mèrit de ser viatger se concentra en el de ser viatger de la catalanitat. De manera que ell se'l crida per donar una conferència, una xerrada al nord, al sud, a l'est, a l'oest, a les illes del domini lingüístic, i ell agafa el cotxe i cap allà s'ha dit. A més d'això, és un gran sociolingüista, i ara el sentirem justament en aquest caire, aquesta exposició sobre un pont entre les polítiques lingüístiques al nord i al sud de l'Ebre. Tens la paraula. Bé, bon dia. Jo també he d'agrair naturalment a l'organització de l'acte, perquè amb l'Aina, com tots vosaltres, m'unia una gran amistat. He d'anar ràpid. L'any 1983 va ser històric al País Valencià per la simple raó d'haver-hi estat promulguda per primera vegada en la seva història
una llei de foment del català, la llei d'ús i ensenyament del valencià, com sabeu. No era pas una llei de normalització lingüística, que encara tenim pendent, i no ho era per decisió expressa del legislador, que la limitava a fomentar usos del català en àmbits que l'articulat legal anomena oficials i normals i a despenalitzar-ne certes pràctiques. És simptomàtic i desorientador, d'altra banda, que s'autoanomena d'ensenyament una llei en què la parcel·la educativa tan sols hi ocupa un espai subaltern. Notem, a més, que aquesta disposició legal fou redactada damunt el motlle de la flamant d'aleshores Llei de Normalització Lingüística de Catalunya. Aquesta, però, fou sotmesa, durant la redacció de la llei valenciana, a un procés d'afusellament textual, de filtratge rigorós, per tal de purgar-la d'elements claus en la intervenció sociolingüística. Transcorreguts 37 anys de la seva vigència, la llei d'ús continua sent considerada una llei de mínims, que a sobre no es compleix, entre d'altres causes perquè es bomba drets impossibles de ser exercits simplement perquè no hi disposen de deures correlatius. Em faig càrrec que el diagnòstic amb què he començat la intervenció fa pinta derrotista, tanmateix l'he de mantenir honestament. En qualsevol cas, l'any 1983, la llei d'ús constituïa un gran motiu d'esperança per al País Valencià, en paral·lel a la seva homòloga del Principat. Fastiguejada per l'atmosfera irrespirable que ens havien imposat els anys de pesta blava que alguns incauts van etiquetar de Batalla de València, la societat valenciana rebia amb eufòria el primer govern socialista, amb el president Lerma i un conseller estrella, Ciprià Siscar. Seria injust no reconèixer que aquest arribava amb ganes d'introduir una reforma en profunditat en l'àmbit social de la normalització lingüística. No en va el primer pas fet en el desplegament legislatiu de l'Estatut d'Autonomia Valencià, fou la llei d'ús, que l'ERMA havia encarregat a Siscar, una comesa equivalent a la que el president Pujol havia fet al conseller Max Caner. Com a responsables immediats de la gestió de la nova política lingüística, Siscar hi situava Baltasar Vives, director general d'Educació, i Guillem Badenes, cap del Gabinet d'Ús i Ensenyament del Valencià, equivalent, si fa no fa, al Servei d'Assessorament Lingüístic que dirigia Isidor Marí els anys 1980-88. La tria de Siscar Vives Badenes procedien dels rengles prenacionalistes del socialisme valencià. Però el país no comptava amb l'experiència institucional en polítiques sobre la llengua nacional i, doncs, en aquest àmbit calia improvisar-ho tot, o bé recórrer a l'exemple i suport que oferia Barcelona, una via, d'altra banda, que havia estat força transitada pel valencianisme polític d'ençà de començament de segle, XX, esclar. I és així on entra en joc l'Eina Moll, que, recordem-ho, esdevenia la primera directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, del 80 al 88, un càrrec que portava adherida la responsabilitat de gestionar un dels eixos fonamentals de la política del govern Pujol. No cal dir que en la persona de Naina hi confluïen la idoneïtat indiscutible per a aquest càrrec i alhora el compromís personal ferm en la construcció de la catalanitat. En aquest sentit, la parcel·la específica de la normalització lingüística, amb corresponents com l'estandardització, figuraven al centre dels interessos, tant en el camp de la investigació com en el de l'activisme civil, de la flamant directora general. Les seues conviccions profundes respecte de la funció de la llengua catalana com a catalitzadora i exponent màxim de la nació formaven part del llegat moral que li havia transmès el pare. El seu compromís en definitiva en la catalanitat i, doncs, en la recuperació de la normalitat de la llengua el va viure amb tensió i sense defallença. Com a mostra il·lustrativa podem recordar la seva participació en la fundació del Grup Català de Sociolingüística, així com la contribució al Congrés de Cultura Catalana, del 75 al 75, un dels objectius centrals del qual fou la normalització de la llengua. Més tard, Naina va ser la coordinadora de l'àrea 1, tot això ja està repetit, però cal recordar-ho, sota el títol Plantejaments i processos de normalització lingüística tinguda a llei del 1986 del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Per cert, fou ella directora general de Política Lingüística que havia invitat Guillem Badenes en qualitat de responsable directe de l'aplicació de la llei d'ús a plantejar la política valenciana sobre la llengua davant els congressistes,
Una ponència que el cap del gabinet d'ús hi va exposar sota el títol La presència de la llengua en el sistema educatiu i que posteriorment fou publicada per la revista de Llengua i Dret. Aina Moll aleshores es trobava immersa i amb dedicació entusiasta en el procés de normalització social del català al Principat i alhora amb una atenció constant a la dinàmica corresponent que es generava al sud de l'Ebre. Com a pas previ a la llei de normalització lingüística, la directora general havia engegat l'any 1982 la campanya de la norma sota la consigna memorable del català cosa de tots. Ara ja sí convé posar de relleu que així que fou promulgada la llei del Principat, l'ombra de Naina començà a planar de manera discreta però eficient damunt els redactors de la llei lingüística valenciana i també, en certa manera, damunt les primeres iniciatives dutes a terme en l'aplicació d'aquesta mateixa llei. Val a dir que les campanyes de la norma tingueren una projecció considerable sobre diverses iniciatives engegades per la Conselleria Valenciana de Cultura. Ben mirat, Aina Moll esdevingué l'enllaç directe entre les direccions generals de política de lingüística de les dues generalitats, la connexió València-Barcelona. Els contactes entre ambdues direccions generals es vehicularen bàsicament a través del gabinet de l'ús i de la Junta Permanent del Català, que fou instituïda el 1981 com a continuació, recordem-ho, de l'emblemàtic Tribunal Permanent de Català que havia presidit Pompeu Fabra. En algun cas puntual, les relacions foren tan estretes que posem per cas la redacció i impressió de la primera prova de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià tingué lloc al Principat. També a la direcció general que conduïa Naina, el gabinet d'ús va demanar assessorament per al Pla de Formació d'Assessors en l'Ensenyament de la Llengua, un organisme que havia de ser fonamental en l'aplicació de la llei d'ús. I, en efecte, abans que aquesta fos promulgada, tenia lloc a Morella i durant tres jornades a cavall de la primavera i l'estiu de 1983, l'estatge de formació d'assessors lingüístics de Valencià per als nivells educatius de primària i secundària. Per encàrrec de la Conselleria, el curset fou organitzat per l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de València. I ara entendreu que no puc estar-me d'esmentar la presència entre el professorat d'aquell estatge memorable de l'enyorat Joan Solà. El mateix any, Espolang, notem que la seva inauguració tinguda a París el 83, l'exposició La norma, el català cosa de tots i tingué una presència brillant, dic que en l'any d'inauguració d'Espolang, fou una altra plataforma en la qual Naina aconseguí de coordinar projectes de totes dues direccions generals, les quals en alguna mostra hi compartiren estants. Fou també ella la que invita el gabinet d'ús... No, tranquil, que jo ho tinc medit, seran 15 minuts clarats. Està medit. Fou ella també la que invita el gabinet d'ús a assistir a Barcelona l'any 1985 a la presentació del TEMCAT. S'hi produí tanmateix entre els dos organismes que comentem algun episodi advers, com el de la publicació per part del gabinet d'ús, d'un fulletó que a la capçalera lluïa un títol al·lusiu al valencià com a llengua dels valencians, expressat en uns termes que enduïen a ser interpretats en clau secessionista. La nostra protagonista aleshores hi reaccionà en termes enèrgics. Naturalment també hi hagué el cas d'alguna iniciativa sorgida de les connexions entre ambdues direccions generals que es mustigà pel camí. Foren, per exemple, els intents d'adaptar el País Valencià al nivell llindar de la llengua catalana i el curs multimèdia Digui-Digui, el projecte que, per culpa d'uns motius que no he pogut esbrinar, no va arribar a port. Fet i fet, els contactes personals i la col·laboració institucional de Naina amb els responsables d'aplicar la llei d'ús i l'ensenyament del valencià resten en la memòria d'aquest com a unes relacions que foren sovintejades, sempre amistoses i productives, fins i tot excel·lents. També havien de ser, com a norma, discretes, d'acord amb allò que exigia la conjuntura política, per bé que potser en alguna circumstància les tals relacions esdevingueren més subterrànies que no calia. Més amunt és remarcat el paper clau que va exercir l'enyorat Francesc de Borja Moll en la personalitat catalanista de la seva filla i, doncs, en la sensibilitat amb què ella percebia la realitat valenciana. En aquesta mateixa direcció, al cap d'un temps li arribarien les influències de Manuel Sánchez Warner, amb qui compartiu uns anys de col·laboració fecunda en la redacció del venerable Diccionari Català-València-Balear i més, com també s'ha dit ja, i de Joan Fuster.
Tots dos foren els principals intermediaris entre Naina i el País Valencià, als quals encara hi podem afegir els Premis Octubre, Max Kanner, Acció Cultural del País Valencià, etc. Ben mirat, la implicació de Naina Moll en la tasca peremptòria de recuperació de la dignitat de la comunitat catalanoparlant valenciana no solament fou decidida i generosa, sinó que difícilment no podia haver estat de cap altra manera, com té fe del seu compromís indefugible en la catalanitat. Certament, l'any 1988 li arriba l'hora de deixar el càrrec de directora general, però la debilitat per la planificació lingüística ja no l'abandonaria. Aleshores passà a coordinar la campanya de normalització lingüística de les Balears i tot seguit fou assessora del seu govern en aquesta parcel·la de la política oficial. Tothom ha reconegut sempre que en l'exercici de les seues activitats institucionals Aina Moll hi va mantenir indefectiblement la fermesa de dona de combat en la línia del pare i alhora de persona de diàleg, talment com el seu admirat Manuel Sánchez Guarner. Amb raó, el periodista Tomàs del Clos a El País hi va identificar la nostra Aina com el combat per la llengua i la concòrdia. Aquest aranà segurament hem d'atribuir-lo al fet que ella era ben coneixedora de la complexitat del panorama sociolingüístic actual, no sols del País Valencià, sinó del conjunt dels països catalans. Així mateix era conscient dels esculls, sovint insuperables, que s'interposen en el camí vers la reversió de la situació present, davant la qual calia engegar tots els mecanismes disponibles de tacte i diàleg. Malgrat tot, mai no va manifestar desànim davant d'unes tals adversitats. Més tard, una Aina que enfilava el tram darrer de la seva vida, al Parlament que va fer en l'acte de la seva investidura com a doctora honoris causa per la Universitat Oberta de Catalunya i continuava urgint lucidesa i decisió en la formulació d'estratègies que havíem de fixar per tal de progressar en la recuperació de la normalitat comunicativa a compartir per tota la catalanitat sense excepcions, a la qual reclamava, una citació textual, el coratge de defensar el català com a llengua pròpia. Ras i curt. La reflexió i l'activisme a l'entorn de la llengua catalana, això és, la vindicació de la seva unitat i la militància en la seva normalització social, foren el canemàs de la conducta personal i civil de Naina Moll. La situació present de fragmentació nacional manifesta a través d'excrescències secessionistes i així tant és el gonellisme, com el blaverisme i la correlativa i fràgil consistència de la catalanitat constituïren la raó de la conducta de Naina tot al llarg de la seva vida. Ben mirat, era la seva una militància concentrada en la batalla per la llengua, plantejada, fixem-nos-hi bé, en unes coordenades d'acció fonamentalment cultural. Ella mateix no es cansa d'insistir-hi. No hi ha més via d'accés, si feia forta, a la reconstrucció de la nació catalana que l'estrictament cultural. L'alternativa política, afirmava Torreblanca el Clau, és falsa, per tal com argumentava la pretensió de crear avui nous estats en el nostre entorn político-social no té sentit ni possibilitats d'èxit. Heus així la percepció d'una Aina en l'exercici de directora general, raonablement identificada amb el sistema autonomista, escandalosament ingenua en la seva fe en la Constitució espanyola, que segons ella obria les portes a una vida plena de la nació catalana. Això sí, una altra citació, a condició que sigui interpretada segons l'esperit amb què fou redactada, textual a l'Aina. Una cautela, com podeu observar, que ara podem qualificar de desconcertant, sobretot si tenim en compte que procedeix de Naina Moll. I val a dir que amb aquesta faceta, ella se'ns manifesta com a personatge d'una altra època que tampoc tinguem superada. Era l'Aina Moll autonomista, una condició personal que ella va desplegar, no oblides en pas, amb honestedat i generositat. Sens dubte amb la coherència moral i intel·lectual que aleshores on podia esperar, per alguns. De fet, la vitalitat de la llengua catalana, no solament al Principat i a les Balears, sinó també al País Valencià, per descomptat, manté ara mateix deutes impagables amb l'aportació formidable que hi va fer al seu temps l'enyorada Aina Moll. Ens acompanyen en aquesta taula Joan Veny, que ens parlarà en primer lloc d'Aina Moll com a universitària i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, dues dimensions que en Joan Veny coneix bé perquè la va acompanyar de ben a prop i crec que va ser ell mateix que va presentar en aquesta sala
Aina Moll com a nova membre de l'Institut. En Joan Veny sí que seria o una de dues o innecessari o extensíssim si hagués d'explicar tot el que s'ha de dir d'ell i en aquesta casa és ben conegut. Endavant, Joan. Gràcies. Recordar els amics és acostar-los al cor, recordar. Recordar avui Aina Moll és renovar els sentiments d'estima i admiració per la seva obra i les seves qualitats humanes. Estima i admiració per una dona de dimensió polièdrica, com un edifici de múltiples activitats desenvolupades amb professionalitat, que marida qualitats com investigadora de la llengua, docent, promotora lingüística, editora, dialectòloga, apologeta, lexicògrafa, dona de seny, paradigma de modèstia. Un edifici amb un frontispici on s'inscriu amb lletres exuberants aquest lema: amor al país, amor a la llengua. Quan va néixer, un amic de la família, el jesuïta Miquel Adrover, germà de mossèn Alcover, en visitar els pares, segons explica Moll, es va lamentar que fos una nina. Ja hauria volgut que fos un nin perquè estudiàs, va exclamar. Les paraules del visitant eren heretatge d'una concepció troglodítica amb un ròssec no superat encara de discriminació sexista del paper de la dona en la família i en la societat, que el futur de la petitona s'encarregaria de desmentir, estudiaria i arribaria molt lluny en el món de les lletres, de l'ensenyament i del compromís cívic. A l'antípoda d'aquella actitud es trobava la de mossèn Alcover, que va celebrar amb joia el naixement de la criatura, que anomenava afectuosament Namolleta. Em plau avui agrair a la secció filològica la invitació a participar en aquest acte en record de la meva amiga i col·lega, de la qual parlaré breument com a universitària i com a membre de la secció filològica. Pel que fa al primer aspecte, universitària, recordant que el llatí universitas era el començament de la denominació medieval Universitas Magistrorum et Scholarium, en referiré a Aina com a alumna de la Universitat de Barcelona i altres universitats europees i també com a docent universitària indefectiblement unida a l'activitat investigadora en el sentit més ampli del mot. La vaig conèixer a la Universitat de Barcelona com deixeble a la secció de Filologia Romànica. Ella cursava el tercer any i jo el primer d'aquesta especialitat de filosofia i lletres. Ens vèiem sovint, parlàvem de problemes de la llengua, criticàvem algun professor i aviat ens va unir una amistat entranyable que va créixer amb els anys. El nostre admirat mestre Antoni Badia no es limitava a captivar-nos amb les seves classes d'història de l'espanyol, lingüística romànica i gramàtica històrica, sinó que, fomentant la relació mestre-alumne, ens posava en contacte amb la natura, organitzant excursions a diversos llocs de Catalunya. Mai oblidaré la que vam fer al Matagalls, on, sorpresos per una boira sobtada, desorientats, vam haver de passar la nit a la muntanya, cercant llenya, encenent una foguera i el seu escalf resant el rosari i cantant cançons nostrades, fins que els pares d'una condeixable ens van venir a rescatar. Van ser moments d'incertesa i de forta companyonia que van fer més ferms els inicials vincles d'amistat que ens unien. Durant el darrer any de la carrera, va col·laborar com jo mateix en les tasques d'organització del 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica, celebrat a Barcelona el 1953, que va suposar la internacionalització de la nostra llengua i la presència a casa nostra dels grans romanistes del moment, molts d'ells
només coneguts a través de la biografia dels cursos, però que vam poder conèixer personalment. Ha estat, s'hi ha fet una referència anteriorment per part de la Pilar. Wartburg, Carnoy, Coromines, Max Leopold Wagner, Seguí, Rolls, Potier, Joseph Peel. Acabada la carrera en Premi Extraordinari, va assistir a congressos de filologia romànica a Florència, Estrasburg, Madrid, Nàpols. Va realitzar diverses estades a l'estranger, en centres universitaris diversos, per ampliar estudis lingüístics, París, Estrasburg, Frankfurt, Dalmany, Zúrich. Amb una carrera d'èxits acadèmics i un bagatge curricular brillant, va esdevenir ajudant de Badia en l'assignatura de gramàtica històrica espanyola, càrrec al qual va renunciar per establir-se a Mallorca, on va tenir l'oportunitat de ser nomenada professora de lingüística romànica d'aquella universitat. Malauradament, aquest ensenyament només va durar un curs a causa de l'animadversió envers ella d'un col·lega influent que va posar obstacles a la seva continuïtat, estroncant així una carrera universitària que s'augurava brillant. Arran d'aquest contratemps, Naina desviaria la seva futura trajectòria cap a altres actuacions, com la docència en l'ensenyament secundari, redacció de llibres de text en francès, responsabilitat editorial, col·laboració en el diccionari del Covemoll, treballs per a la publicació de l'Alpi, etc. És ben lamentable que actituds com aquella, de gratuïta malvolença cap a una persona valuosa i la seva família, que tant havia treballat i treballava per la defensa i foment de la cultura catalana, veiés tallat el fil d'una vocació universitària que s'augurava fecunda. La vessant investigadora d'Aina Moll, que ja s'havia manifestat tímidament en un treball de batxillerat sobre el vocabulari de Joaquim Ruïra, s'inicia amb la preparació de la tesi sobre els parlars eivissencs, que va implicar una ímproba labor de recollida de dades sobre un dialecte altament atractiu pel seu arcaisme, potència creadora, distanciament de la resta del balear, complicitat amb el valencià, fidelitat a la cultura popular, etc., al qual faré referència més endavant. Tanmateix, l'elaboració de la tesi es va endarrerir a causa de la incorporació de la nostra filòloga als treballs de redacció dels dos darrers volums del diccionari i la col·laboració com a becari del Consejo amb Sánchez Guarner, acollit per Moll a les tasques de lexicografia d'aquest, en la preparació de la cartografia del primer volum de l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica, un fitxatge que va beneir Rodríguez Castellano, col·laborador d'aquesta obra, amb paraules laudatòries, considerant-la garantia de seguretat. Efectivament, Naina gaudia d'experiència geolingüística per les enquestes de 3 mesos de durada que havia seguit amb el seu pare, com s'ha dit, arran de la col·laboració d'aquest amb l'Alpi. També va contribuir a l'arraconament definitiu de la tesi, al seu accés al professorat de secundària com a docent de francès. Els que tenim aquesta experiència sabem de la dedicació que s'exigeix a un professor d'institut, primer com a interina i després com a catedràtica per oposició amb el número 1. L'ocupació quotidiana a l'ensenyament, per al qual sentia autèntica vocació, i que es va manifestar amb un unànime reconeixement per part de les alumnes, com ha estat dit, va empènyer Naina a redactar manuals de francès, seguint, en certa manera, la trajectòria del seu pare, que havia publicat manuals d'italià, jo mateix me'n vaig servir al meu batxillerat, i d'alemany. La meva professora estava encantada amb la gramàtica de Moll. 13 manuals de nivell diferents, amb matèria molt treballada, explicada clarament, de modèlica exposició pedagògica, paral·lels en qualitat als del seu pare. Aquest tipus de treballs, considerats escolars, per mi tenen també un valor de recerca, pel que impliquen d'esforç de síntesi, d'ordenació del rang progressiu de dificultat d'aprenentatge de l'idioma, treballs que, com l'ensenyament de segones llengües, s'encabeixen dins la disciplina de la lingüística aplicada amb una metodologia avui enriquida en copiosa bibliografia. Cal valorar
aquesta estratègia, sobretot si l'autor ha mostrat abans la seva expertesa en la investigació més profunda. Igualment, cal esmentar les nombroses publicacions divulgatives d'aclariments de dubtes sobre lèxic o ortografia explanats en els textos de línia directa en la campanya de normalització lingüística, on s'explicaven, s'aclarien i es justificaven decisions que afectaven la normativa, en especial en relació amb la varietat balear. Per explicar l'ús de l'article salat segons registres, justificar benzinera en comptes de benzineria, defensar el nom de la llengua o els usos de servei-servici, cal tenir una sòlida formació dialectològica, gramatical, històrica, sociolingüística. En suma, cal haver fet investigació per no emetre interpretacions inexactes o esbiaixades de la realitat idiomàtica. La col·laboració al diccionari El Covemoll té lloc entre 1954 i 1956 i s'estén sobre els volums 9 i 10. Seguidora de l'obra titànica, ingent, providencial del seu pare, ella va fer córrer tinta per defensar-lo d'interpretacions injustes o esbiaixades, i així remarcava que, quan es deia simplement diccionari Alcover, no es reflectia la immensa feinada de Francesc de Borja Moll, que, a més d'integrar l'obra a la unitat ortogràfica, va salvar la seva continuïtat i va inocular-li un valor científic que era més dubtós en la ploma del canonge. Afegia que era altament afalagador que l'obra a Desiara fos coneguda com el diccionari per antonomàsia i que el títol, aparentment fraccionari de diccionari català, valencià, balear, mantingut per respecte al seu mentor, s'havia d'interpretar a través del subtítol Inventari lexicogràfic etimològic de la llengua catalana en totes les seves formes literàries, etc. A més, Naina subratllava amb raó que sense el Cové no haurien tingut diccionari, ni una figura com Francesc de Borja Moll, ni, afegiria jo, el diccionari etimològic de Coromines no hauria estat tan complet. I no haurien d'oblidar la col·laboració popular en la replega de materials, ciència i poble bellament maridats. Encara he de portar una puntualització de Naina sobre el diccionari a propòsit de les paraules de Carles Riba, el pròleg de la segona edició del Diccionari General. La disposició tipogràfica, deia el gran hel·lenista, de tots els materials en peu d'igualtat fa arriscada la seva consulta. Final de citació. Oblidant el caràcter orientador de cara a una llengua de referència ostensible amb la condemna de castellanismes, borrador cedia el lloc esborrall, fressa era substituït per fraula o maduixa, o la remissió de variants fonètiques, sovint dialectals, a la forma preferent o més general. Mus o mos era remès a nos o ens. Dijuni a dejuni, nu a nus, guinevet a ganivet, almela a ametlla. Els localismes més cridaners rebien la nota de molt dialectal, per exemple, llavora per llavor i truja de llavor. He parlat abans de la tesi, que va abandonar davant altres urgències, però ens n'ha deixat una mostra que jo mateix vaig qualificar de ben rica i prometedora, i que anunciava el rigor i excel·lència de l'obra. En refereixo a l'article Sufijos nominales y adjetivales en Ibicenco, on fa la distinció exhaustiva i fina de sufixos segons la seva vitalitat. En destria els sufixos morts, art com moscard, dels paralitzats, ea de allotea, orum de robatorum, i dels productius, com Manassa, anotant que les activitats marineres dels eivissencs han provocat, dins l'arcaïcitat del dialecte, la presència d'alguns sufixos de procedència forana, com l'illo de Humanillo o l'ico de Humanico. La qualitat del treball augurava la qualitat de la tesi, malauradament frustrada per les circumstàncies. Joan Coromines,
sabedor d'aquest treball de Naina, li va adreçar una carta, 1977, on li adjuntava uns articles sobre mots relacionats amb l'eivissenc i alhora la convidava a assistir a unes sessions científiques que ell celebrava a Pineda, on assistien Joan Bastardes, Antoni Badia, Joaquim Rafel, jo mateix. Una mostra de l'interès que la contribució de Naina havia despertat en l'ànim de l'eminent lexicògraf. Naina li respon fent algunes matisacions i aprofita l'ocasió per reconvenir amablement alguns comentaris negatius que havia fet el Diccionari Etimològic Castellà sobre alguns col·legues, una pràctica que el gran filòleg no s'estalvià de fer en el Diccionari Etimològic Català sobre l'obra d'Alcover Moll. I aquí voldria obrir un petit parèntesi d'uns mots que no he escrit aquí perquè no m'interessa. La mateixa Aina Moll em va confessar un dia que Joan Coromines l'havia convidat a col·laborar a la redacció dels articles del Diccionari Etimològic Català. I li va dir que si acceptava esborraria totes les referències negatives que feia al seu diccionari etimològic. Bé, que quedi entre nosaltres, ella no n'ha fet, no ho ha explicat enlloc, jo tampoc ho dic així oralment, les paraules se les emporta el vent, perquè no diu gaire a favor del nostre sempre admirat Joan Coromines. La secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans necessitava una figura com Naina Moll per recollir el seu saber i experiència en els treballs de lexicografia i estandardització. I així, el 1993, va ser acollida a la Docta Acadèmia, que freqüentava assíduament, només el sotrac de la seva malaltia li ho va impedir, i on va intervenir activament. Ella va ser una veu autoritzada per al desenvolupament d'un model de llengua que combina unitat i diversitat, cohesió i participació, de manera que la comunicació entre els parlants sigui fluida i sense entrebancs, i alhora aquells s'hi sentin representats i adherits. Els mestres Pompeu Fabra i Francesc de Borja Moll n'havien establert la pauta. En relació amb aquest tema, voldria cridar l'atenció sobre l'actitud ètica profundament humana que va tenir Naina a propòsit de les crítiques a la primera edició del DIEC. D'això se n'ha parlat i m'agrada insistir-hi. I tornem a la faceta de polemista assenyada de la nostra Aina. La publicació del Diccionari de la Llengua Catalana, el 95, va rebre diverses crítiques, entre les quals l'article «El Diccionari de l'Institut, una aproximació sistemàtica», publicat als marges per 4 filòlegs. Quan ningú pràcticament havia reaccionat sortint el pas de les crítiques o justificant els canvis introduïts, Aina Moll va sortir a la palestra amb valentia i objectivitat amb un llarg article de 118 pàgines als marges, on, partint d'una asserció comunament admesa que tot diccionari té defectes, rebatia el suposat caràcter improvisador del DIEC i el fet de no haver pres com a punt de partida el Diccionari d'Enciclopèdia Catalana. Analitzava, justificava, criticava casos concrets referents a l'ús de marques geogràfiques, la frontera entre lèxic general i terminologia, les remissions a l'àmbit general i restringit, els manlleus, la feminització, etc. Un document valuós fet a títol personal en què fa front amb arguments fruit d'una sòlida formació lingüística a les crítiques parcials i sovint injustes dels 4 zelosos analistes. La meva vida acadèmica presenta alguns paral·lelismes amb la de Naina. Vam estudiar filologia romànica, la nostra estimada alma mater. Vam tenir Premi Extraordinari de Final de Carrera, ens vam formar en universitats estrangeres, vam accedir a una càtedra de francès d'institut, hem cultivat la dialectologia amb esperit, amb especial interès per l'eivissenc, hem practicat enquestes dialectals i hem participat en l'elaboració de mapes lingüístics, tenim un centre escolar amb el nostre nom, hem compartit l'honor de pertany a la secció filològica de l'institut,
on hem intentat implementar el lèxic acadèmic amb la nostra experiència i la modèstia del nostre saber. Però, en aquesta planura d'equivalències, s'aixeca com un turó fèrtil on han fet niu la intel·ligència i el seny, l'empenta d'anaina per defensar el català com a llengua pròpia i lluitar pel seu arrelament, per aixecar l'estàndard de l'estàndard, unitari i alhora policrom, federal, polifònic, amb veus i colors de tota l'àrea idiomàtica o per estendre des d'instàncies de govern l'ús social de la llengua catalana. El teu prestigi social i cívic potser va contribuir a difondre a Catalunya la varietat mallorquina del teu prenom, Aina, amb una A diftongada on la I implosiva fa de pont suau amb la nasal i endolceix el nom. Gràcies, Aina, per tantes coses que ens has regalat. El nostre record serà constant i el teu exemple, amarat de ciència, ètica, solidaritat, escudriny lexical, pedagogia, humilitat, ens acompanyarà sempre, indecinenter, com les ones damunt la llongada de la platja, com les pedres perdurables dels nostres talaiots. Gràcies. Admirable. A continuació, després d'aquesta magnífica exposició que ha fet en Joan Veny, veurem una altra dimensió de Aina Moll per part d'una persona que també és un testimoni ben proper i segur que serà interessant. En Joaquim Torres, que intervindrà ara sobre Aina Moll i el Grup Català de Sociolingüística, és un dels nostres millors sociolingüistes, va participar en tot el procés d'estructuració organitzativa de la sociolingüística, va presidir la Societat Catalana de Sociolingüística i segur que ens dirà coses molt interessants. Endavant, Joaquim. Moltes gràcies, Idor. Bé, doncs, el Grup Català de Sociolingüística és el nom que va tenir en la seva primera època, als anys 70 del segle passat, l'actual Societat Catalana de Sociolingüística, filial de l'Institut. L'inici del grup, que va reunir persones interessades en l'estudi de la situació social del català, es produeix el 1973, poc temps després d'aparèixer la disciplina a nivell mundial. El promotor de l'entitat més reconegut en aquell moment era Lluís Vicent Aracil, que ja havia tingut contactes amb els creadors de la disciplina a Europa i Amèrica. L'Aina Moll va integrar-se al grup poc després de que es produïssin les primeres reunions de l'entitat i va entrar, com ja s'ha dit, el 1975 i precisament de la mà d'Aracil, que ja coneixia les activitats de l'Aina en diversos camps. Una de les primeres actuacions importants del naixent Grup Català de Sociolingüística va ser integrar-se al gran procés de reflexió col·lectiva que fou el Congrés de Cultura Catalana, que tingué lloc del 1975 al 1977 al final de la dictadura. El Congrés constituïa una gran mobilització de persones de tots els àmbits socials, culturals i territorials dels països catalans encaminada a reflexionar en un moment en què s'albirava el canvi de règim sobre com havia de ser la nova etapa, tant des d'un punt de vista polític com de tot ordre. Els membres del naixent Grup Català de Sociolingüística s'integraren a l'àmbit de llengua del Congrés i en foren l'ànima. Una de les activitats de l'àmbit de llengua del Congrés fou treballar a favor del reconeixement oficial del català, com ja s'ha dit també, i l'Aina s'integrà plenament en aquesta tasca. Fou una de les impulsores d'una campanya per la cooficialitat del català que propugnava demanar la inclusió a la Constitució espanyola, que s'estava redactant en aquell moment, d'una declaració de cooficialitat del castellà, català, gallec i euskera en els òrgans de l'Estat. A l'esmentada campanya suposaren els promotors d'una campanya per l'oficialitat del català que propugnaven l'oficialitat única del català als països catalans. De fet, es tractava de plantejaments que no necessàriament contradictoris, perquè bàsicament eren objectius referits a àmbits territorials diferents. La primera campanya es referia a l'Estat espanyol i l'altra als països catalans. Però el fet és que van donar lloc a un intens debat
en el qual l'Aina participà activament i va defensar amb fermesa i convicció la seva posició, també ja esmentada aquí, que era bàsicament la de considerar que l'única forma que el català tingués l'estatus que li pertocava i que necessitava per a la seva plena recuperació era que fos cooficial a nivell de l'Estat espanyol. Més tard, en un article a l'Avui, el 1989, havent quedat ja enrere la redacció de la Constitució espanyola i dels Estatuts d'Autonomia, argumentava la bondat d'haver defensat en el seu moment la cooficialitat de les quatre llengües a nivell estatal, tot i veient clarament la dificultat de la comesa. Cal dir que al final del Congrés, en el redactat de les resolucions de l'àmbit de llengua que es va consensuar entre els participants, es tingueren en compte els plantejaments de les dues campanyes. Es va parlar d'un objectiu futur llunyà, que seria l'oficialitat territorial única, però que vindria precedida per una sèrie d'indefinida d'etapes en les quals es combinarien les oficialitats de manera gradual, d'acord amb la voluntat democràtica de cada època i de cada territori. Aquests plantejaments ara poden semblar ingenus, a la llum de la història viscuda durant les últimes dècades, però cal tenir en compte que en aquell moment sortíem d'una llarga etapa en què aquestes qüestions no s'havien pogut ni plantejar ni portar a la pràctica i no coneixíem clarament els condicionaments amb què ens trobaríem. Una altra de les actuacions importants del grup català de sociolingüística en què va participar activament l'Aina, just en acabar-se el Congrés de Cultura Catalana, va ser l'organització de la segona activitat científica d'abast internacional, de fet d'abast mundial, que va organitzar el grup, el Seminari Internacional de Sociolingüística de Perpinyà, que va tenir lloc el juliol del 1977 durant 12 llargs dies. Aquest seminari fou convocat a iniciativa del Grup Català de Sociolingüística i sota els auspicis del Research Committee on Sociolinguistics i del Centre Mundial d'Informació sur l'Educació Bilingue, mentre que l'Institut de Recherche en Sciences de la Comunicació i de l'Educació de Perpinyà i el mateix Centre Universitari de Perpinyà en van formar la infraestructura. Poc després, una vegada restaurada l'autonomia de Catalunya i havent aparegut una normativa catalana que creava un registre d'associacions sota el control de la Generalitat, els promotors del Grup Català de Sociolingüística van pensar que era el moment de formalitzar-la l'existència. Es va legalitzar llavors l'entitat i en els estatuts de l'associació, aprovats el 1981, consta una llista de 18 fundadors, entre els quals hi ha l'Aina Moll. Mentrestant, l'Aina, l'any anterior 1980, tot i mantenint-se com a membre activa del grup, va ser la primera persona responsable de la Direcció General de Política Lingüística de Catalunya. D'entrada, va pensar en els integrants del grup per ajudar-la en la nova i apassionant tasca de construcció institucional. Fins i tot va arribar a considerar la possibilitat d'integrar d'alguna forma els membres del grup en les tasques de la Direcció General, qüestió que va ser debatuda en reunions del grup. Finalment, aquesta possibilitat no es va considerar viable. Sí que cal dir, en qualsevol cas, que ja des del principi i en totes les èpoques, la col·laboració entre la Direcció General de Política Lingüística i el grup, avui Societat de Sociolingüística, ha estat important i productiva en diversos aspectes. Una de les qüestions que es podrien considerar sorprenents del que va passar en aquell moment fundacional del Grup Català de Sociolingüística i de la Direcció General de Política Lingüística és que el que havia estat el personatge més rellevant internacionalment en la fundació del grup, en Lluís Aracil, que havia estat l'introductor de l'Aina a l'entitat, va canviar d'actitud en crear-se la Direcció General de Política Lingüística amb ella com a directora. La posició sempre crítica i perfeccionista d'en Lluís es va transformar en més clarament hostil. El caràcter particular i imprevisible del personatge va produir aquest fort distanciament respecte a la sociolingüística catalana que posteriorment va portar a més extrems fins a oposar-se, almenys durant un temps, a tota la política en defensa de la llengua. Personalment, penso que un dels factors que expliquen el fenomen és que en Lluís no va pair que ell no fos nomenat director general, ja que, sens dubte, era el personatge més conegut internacionalment de la sociolingüística catalana, i es tenia a si mateix en una gran consideració. Però una cosa és ser un gran teòric i pensador i l'altra és tenir les virtuts per portar a terme tasques col·lectives de gran abast com fou la construcció de la política lingüística d'aquells anys. Virtuts com ara la capacitat organitzativa i de treball, l'autoritat,
la resiliència, la fermesa i la voluntat de no confrontació, qualitats que, sens dubte, l'Aina va demostrar tenir, tal com ja s'ha esmentat anteriorment en aquesta jornada. Una altra de les qüestions de què es va ocupar el grup català durant aquells anys primers de l'autonomia i en la qual hi va tenir una participació l'Aina va ser la reflexió sobre el model lingüístic de l'escola catalana. La construcció del model escolar català vigent durant les darreres dècades va ser costosa, complexa i difícil, no exempta de polèmiques, i en alguna d'aquestes polèmiques l'Aina hi va tenir també un protagonisme en part a través del grup català de sociolingüística. Cal tenir en compte que la reivindicació del català a l'escola va agafar embranzida quan, als anys 60, la ONU va fer una declaració en favor de que l'ensenyament fos en la llengua materna dels alumnes, una declaració probablement lligada al procés de descolonització que s'estava produint en aquella època. Aquesta declaració va ser molt celebrada a Catalunya i va donar peu a una campanya a favor, en la mesura limitada que es podia fer quelcom així en ple franquisme. De fet, històricament a Catalunya s'havia reivindicat l'escola en llengua materna, entre altres motius perquè fins als anys 50 del segle passat el català hi era la llengua familiar molt clarament majoritària. Per tot plegat i per altres factors, a Catalunya, en el moment de l'inici de l'autonomia, sectors influents del catalanisme polític i cultural continuaven sent partidaris en principi d'estructurar lingüísticament l'escola d'alguna forma segons la llengua materna, sense renunciar a un únic sistema escolar. Per exemple, repartint els alumnes en aules diferents segons la llengua dins de la mateixa escola o fins i tot en pissarres diferents dins la mateixa aula. Així és com en un moment inicial de reflexió es va produir una polèmica pel que fa a com havia de ser lingüísticament l'escola catalana. Un dels escenaris en què es va portar a terme aquesta polèmica va ser el grup català de sociolingüística, que agrupava la major part dels sociolingüistes més actius. I l'Aina va intervenir en aquest debat posicionant-se clarament des del primer moment per una única escola amb el català com a llengua vehicular des del principi. Com és sabut, posteriorment es va arribar a un consens, en part perquè es va veure que la immersió havia estat un èxit al Quebec i la idea d'una escola amb un model lingüístic on el català fos llengua vehicular des del principi es va generalitzar, de tal forma que així es va aplicar en el model escolar de conjunció vigent. En aquella polèmica inicial, recordo que l'Aina també hi va aplicar algunes de les seves virtuts, com ara la independència de criteri, la tenacitat i la recerca del consens. D'altra banda, una vegada concretat el model, l'Aina va assumir-lo plenament i el va defensar en tot moment, amb la qual cosa va contribuir al difícil procés que es va posar en marxa fins a assolir-ne la plena instauració. En resum, l'Aina va ser sempre membre de l'avui Societat Catalana de Sociolingüística i hi tingué una participació destacada, sobretot en la primera època d'aquesta entitat, quan s'anomenava Grup Català de Sociolingüística. Just quan acabava d'entrar al grup, va col·laborar activament en la comesa probablement més important que va fer l'entitat en els seus inicis, als anys 70, que fou la seva participació en l'àmbit de llengua del Congrés de Cultura Catalana. L'Aina s'hi ocupà sobretot de la campanya per la cooficialitat del català en els òrgans de l'Estat i també intervingué activament en el debat que es va produir entorn d'aquesta qüestió. Posteriorment, quan es va legalitzar el grup, l'Aina en va ser un dels seus 18 membres fundadors. En aquella època, l'Aina va participar activament en la polèmica que es va produir en el si del grup sobre la importància que calia donar a la llengua materna en l'estructuració lingüística del sistema escolar. Ella hi va defensar des del primer moment que el català hi fos l'única llengua vehicular. Així doncs, també des del grup català de sociolingüística, l'Aina es va ocupar amb fermesa i eficàcia de la principal tasca de la seva vida, que va ser la de treballar en favor de la llengua catalana. Moltes gràcies, Joaquim Torres, per aquesta intervenció. I ara, des d'una altra dimensió, igualment interessant, ens en parlarà en Ramon Cerdà, professor de lingüística que molts hem rebut els seus ensenyaments i que avui ens parlarà però d'una dimensió jo crec que especialment emotiva de la feina que va fer n'Aina amb els cursos d'estiu
de la Porciúncula, en què molts dels presents i molts membres de l'Institut i molts universitaris van poder entrar en contacte entre ells en un ambient distès que segurament ara en Ramon ens sabrà reflectir. Endavant. Bé, moltíssimes gràcies. Tenint en compte les intervencions tan exactes, emotives i completes que m'han precedit sobre la personalitat de l'Aina, aquí posaré, com és lògic, seleccions, matisacions i alguna derivació personal d'acord amb els cursos que es van celebrar a la Porciúncula. Tenint en compte això, dividiré la primera exposició en dues parts. Una sobre els aspectes fonamentals d'aquells cursos i una altra sobre detalls que mostren el significat que considero transcendental d'aquella experiència. Al final afegiré algunes anècdotes viscudes personalment amb l'Aina o sobre l'Aina que sempre he considerat de gran importància. De fet, per tant, tot el que es refereix a la Porciúncula, en certa manera, sobretot al costat de tot el que hem estat sentint fins ara, és una anècdota, pràcticament. Però va ser una anècdota que, des del punt de vista psicològic, des de molts punts de vista en aquest aspecte, i també en el pràctic, i també amb tot allò que demanava o que preparava i tenia previst ella respecte de la llengua general, doncs tenen una gran importància. Com dic, el meu testimoni sobre la Porciúncula, la Porciúncula jo escriuria la en majúscula, perquè l'article per mi forma part del topònim. I els nois que hi havia, els anava a dir crios, però no eren... que hi havia per allí sempre parlaven de la Porci, la Porci, la Porci, i no eliminaven mai l'article. El meu testimoni sobre la Porciúncula és inevitablement anecdòtic, però automàticament o espontàniament adreçat cap al reconeixement de la inspiració que hi va posar l'Aina junt amb el seu pare, que coneixia de temps enrere, personalment jo, i em va tractar com un amic, i el doctor Antoni Badia i Margarit, el meu principal mestre. Van ser uns cursos posteriorment anomenats In Memoriam, cursos de Filologia Catalana Francesc de Borja Moll, amb la direcció del mateix doctor Badia i de Pere Joan Quegles i Nicolau. Hi vaig participar almenys molts dels estius, però no puc precisar-ne exactament quants, començant per tots els anys que s'hi van celebrar cursos, crec que des de 1977 fins almenys 1990, durant unes tres setmanes dins del mes de juliol. És a dir, en ple estiu, on hi havia, a més, un ambient turístic en aquella zona, estem parlant de Serenal, allò era una cosa absolutament nova, també era tota una experiència molt especial perquè era molt difícil de trobar un equivalent en un altre lloc. A menys els que vivíem, per exemple, doncs a Barcelona mateix, a la universitat. Ella va ser la coordinadora dels cursos d'estiu de català a Mallorca, càtedra Ramon Llull, els primers anys a la Porciúncula, a Serenal, la llar dels pares franciscans. Voldria dir, almenys entre parèntesi, que quan he estat mirant, per exemple, a internet sobre la Porciúncula, avui en dia allò ha canviat moltíssim i només surten les propostes que hi ha per estudiants actuals del mes dels mesos d'estiu, els cursos que es fan d'estiu. I la veritat no ha estat fàcil, però ho he aconseguit amb col·legues i fills i amics de fills i tot, recuperar tota una sèrie de cosetes que m'han semblat... Només triaré, faré una selecció de les que considero més importants. S'hi van fer
una gran quantitat d'activitats al marge dels cursos. El nucli eren els cursos que es feien de llengua, de sociologia, de literatura també, etc. I entre altres activitats s'hi feia escoltisme, cançó, ball, teatre, concerts, esport, excursions, taules rodones i, naturalment, la platja, que era una cosa pràcticament en què s'hi passava moltes hores del dia. L'important era que allí allò va provocar una trobada personal importantíssima de col·legues i estudiants universitaris de Barcelona, València i les Balears. Allò, en certa manera, era com una escenificació de totes les propostes que l'AINA havia fet juntament amb totes les institucions en les quals col·laborava. Eren, en aquells moments, les úniques universitats. I també hi havia, a més d'alguna selecció de professors sobre els programes previstos, també hi havia alguns catalanistes hispànics i estrangers de moltes procedències. Encara recordo que un dels anys va venir un estudiant de català xinès i allò ens representava una cosa considerablement, no sé, com a mínim inesperada. I me'n recordo que un dia, jo el tenia a la classe també, i amb el doctor Badia parlàvem aquí, i em va dir, tu què et sembla la manera com parla? Perquè era més aviat fonetista, fonòleg i coses d'aquestes, la manera com parla aquest noi xinès i tal. Dic, doctor Badia, això és català oriental. I també vam riure una miqueta. Aleshores, pel que fa als col·legues professors, espero no deixar-me'n cap, o en tot cas no gaires. Però hi havia, per exemple, en Joan Beny, hi havia en Gabriel Oliver, Gabriel Bibiloni, Pere Joan Quegles, Josep Antoni Grimal Gomila, Gabriel Barceló, Isidor Marí, Joan Martí Castell, Vicent Pitarch, Vicent Simbor, Vicent Salvador, Emili Casanova. I alguns més, com ara els col·legues amb fills, perquè els fills dels col·legues guarden aquella experiència com una cosa absolutament excepcional. I són ells, els meus, per exemple, la Dachi i la Silvana, que m'han recordat moltes vegades els noms de tots els col·legues amb qui cooperaven i jugaven sense parar. El David Romano, amb la Susana, l'Alberto i el Víctor, el Joaquim Mallafré, amb la Marta i el Quim, l'Oriol Vergés, amb la Glòria, la Mariona i l'Eulàlia, i jo mateix, com dic, amb la Dachi i la Silva. Hi havia també invitats magistrals, per exemple, Avelí, Artís i Gener, Tisner, el que feia escacs, és una de les coses que m'encanten, Jaume Vidal Alcover, Maria Aurelia Capmany, Biel Majoral, Margarida Aritzeta, Joana Serra de Galleta, i no puc estendre'm més perquè també, no sé, probablement me'n deixaré de tota manera. Es feien estades de treball i lleure a Mallorca, amb la porteria del pare Francisco, la granja amb el pare Jaume i l'euga Castanya, hi havia una euga, perquè els crios anaven allí sense parar, i especialment una cosa que els va impressionar molt era que hi havia molts porquets i porquetes que donaven llum, i allò per ells era tota una experiència molt especial que no han oblidat. Hi havia la Catalina Calafell, hi havia l'Església, el camp d'esports, on fèiem de tot. Fèiem també, i amb això passo, excursions, adaptació a la vida quotidiana i al turisme, que era del tot extraordinari, com dic, balls mallorquins amb la Lourdes
i la música de Biel Majoral. Això és el que passava a la Porciúncula, eh? És el que m'han demanat que explico. Es feien també excursions per molts llocs amb el secretari Miquel Melià de guia, normalment. Anàvem a Sadragonera, Sóller, Vall de Mosa, Torrent de Pareix, Coves d'Artà, etc etc, i també algunes trobades a casa de l'Aina a Sencelles. En aquell moment voldria dir que s'ha de tenir també en compte que durant aquells anys ja havia començat a instal·lar-se el català a la universitat. Jo sóc nascut a la vora de Tarragona, en un poble que es diu Constantí. I allí teníem la vida del carrer només en català i, a més, a l'escola només fèiem les classes i tot en català, excepte el dissabte que fèiem un dictat sobre l'Evangeli. En aquell tiempo dijo Jesús a sus discípulos, i això ho tinc una mica com així, però era una cosa especial, perquè a l'església la missa podia ser, si era solemne, en llatí, però si no, era en català, els sermons en català, anàvem a la doctrina i tot ho fèiem en català, però a partir del moment del batxillerat a Tarragona tot era només en castellà i a la universitat era tot només en castellà. I durant el temps en què jo vaig començar a ser professor allí, també al principi, durant anys, fins no sé quants exactament, però era només en castellà, i a partir d'un cert moment es va començar a imposar d'una manera així, com a fem-ho, és a dir, no recordo si hi havia una programació més o menys oficial. I bueno, jo recordo que vaig començar ja a fer les classes en català i aleshores allí la qüestió de la Porciúncula va tenir una importància personal molt gran perquè ens reuníem els professors que fèiem català procedents dels països de Mallorca, de les Balears i de València, també. En aquest sentit, allò no només va ser una experiència interessant, sinó important, també. No estava dintre d'institucions, o com a mínim no la notava com a dintre d'institucions o d'activitats que haguessin estat, com si diguéssim, preparades d'una manera legal. Això per mi és una mica el que hi ha de la Porciúncula, que va arribar a proporcionar una manifestació real en què uns quants van viure tot aquell procés extraordinari de convertir el català en la llengua que havia de ser la llengua general dels països catalans. Aleshores, voldria, en tot cas, afegir tres anècdotes selectes que vaig viure personalment amb l'Aina Moll i que tenen una relació amb Mallorca, també. Una d'elles és que teníem bastanta connexió i una cosa que... Totes tres són anècdotes superficialment negatives, eh? Però jo no les he considerat mai així, ni molt menys. I és que la més breu, la vaig viure amb ella, va ser en la lectura d'un resum que tenia preparat, no recordo on. El que sí recordo és que sobre una determinada conducta de no sé qui vaig dir que no era suficientment bona. I ella em va interrompre dient: vols dir que no era prou bona, no? De llavors ençà ho dic amb tota naturalitat i em record de l'agraïment que li tinc, perquè sempre ho he recordat, el prou aquell, que és de tota manera una expressió que la feia també servir de manera espontània. El que sí també recordo arran d'aquesta qüestió és que algunes vegades
havia sentit conferències, classes, a la mateixa porciúncula, d'algun col·lega que alguns fins i tot podien tenir més relació o una relació més constant amb la pròpia Aina i que algunes vegades feien servir expressions que no eren del tot correctes. I em feia gràcia perquè no els havia corregit amb aquells que deien coses que no d'això. Però bé, i en aquest aspecte, sobretot, encara afegeixo que reconeixo el meu agraïment cap amb ella perquè va tenir la correcció a mà de seguida. Un altre, a l'any 1997, hi va haver un... es va organitzar una trobada, una cosa que en dèiem Simposio de la Sociedad Española de Lingüística, perquè hi havia una Sociedad Española de Lingüística en la qual jo vaig arribar a ser no només membre, encara, sinó també és que me van elegir president aquell mateix any. I aleshores, aquesta Sociedad Española de Lingüística, que té la seu a Madrid, òbviament, feia unes trobades, que en deien Simposio de Lingüística i tal, una a Madrid i l'any següent fora de Madrid. Una altra a Madrid i anaven alternant les de Madrid i fora de Madrid. Doncs aquell any 97, van triar Mallorca, i a mi m'acabaven d'elegir president de la Sociedad Española de Lingüística. I aleshores em va semblar important que, com que sempre que es feia un simposio en un lloc, es triessin i es fessin una selecció de persones de gran importància perquè fessin unes presentacions especials. I vaig, lògicament, proposar a l'Aina Moll. I allí va resultar que, en especial, alguns membres de la Junta, com Alberto Bernabé, Francisco Marcos Marín i algun altre, es van mostrar en desacord. I encara guardo impresa l'opinió de don Francisco Rodríguez de Drados, que era com una espècie de la màxima autoritat de tot allò, l'autoritat màxima de la societat, que amb una connexió, amb un correu electrònic, em va dir: "Jo, la veritat, no creo que sea conveniente", és a dir, elegir-me. "Ni és socia, ni ha intervenido en nuestras reuniones ni revista. No es conocida, entre paréntesis, por mí al menos, desde el punto de vista científico, solo por actuaciones políticas muy divisivas". I en aquell moment ja estaven en aquesta línia que avui en dia l'estem aguantant de mala manera. En tot cas, l'Aina va ser acceptada, no sé si perquè jo era el president i va dir prou, aquí s'ha acabat, que era un estil, no sé, no crec que fos exactament així, però bueno. I va presentar una comunicació sobre la planificació lingüística, dos punts, el cas del català, la primera que no es feia en castellà en la història de la societat. Bueno, i aleshores aquí hi ha la tercera i última anècdota una mica tremenda, que és la reprensió que em va fer pel que diré ara. Quan es va celebrar aquest simposio, jo, que com he dit era president de la Sociedad Española de Lingüística, vaig fer el discurs d'acolliment a l'Estudi General Lulià amb els socis assistents i en primera fila la directiva i les autoritats invitades. El lloc preferent hi seien l'Aina i don Francisco, un al costat de l'altre, al mig mateix. I jo vaig fer dues presentacions amb tota la intenció. La primera, en el mallorquí que portava més interioritzat després de tants estius a la Porciúncula, perquè m'encantava escoltar com parlaven en Mallorca i tal, i allí em va semblar que si érem allí, a Mallorca i tot, doncs, bueno, ho vaig fer
el màxim, la màxima imitació possible que vaig ser capaç de fer. I la segona part de la benvinguda la vaig fer en castellà, la llengua oficial de la societat. Una estona després de l'acte, l'Aina em va mostrar la seva total desaprovació pel que havia fet, perquè calia que l'hagués utilitzat, que hi hagués utilitzat el català estàndard i prou. El que don Francisco, sens cap dubte, també hauria ignorat del tot. El fet de que persones d'aquesta entitat m'hagin fet correccions és una cosa que la tinc ja assumida des de que era una criatura, amb els avis, els pares, el capellà, tots. Aleshores, i amb això acabo, a l'actualitat les xarxes socials, especialment, estic pensant en el que ella va proposar, especialment entre els més joves, han provocat un augment cada cop més creixent i espontani de castellanismes i sobretot d'anglicismes. Mireu, per exemple, el programa El Llenguado de TV3, per exemple, la població al·lòctona, la gran quantitat de producció de població al·lòctona, les migracions i les relacions socials que no paren d'augmentar, la producció viral, les xarxes socials, les emocions com a, les emoticones com a coiné, és a dir, tot un seguit de mesures, estratègies que s'estan creant amb tot això. Amb totes aquestes experiències i moltes més, podeu imaginar l'admiració i l'agraïment que sento cap a l'Aina Moll, perquè de fet els cursos de la Porciúncula van ser un dels nuclis que posaven en pràctica la gran normalització del català normatiu, inspirada sobretot per ella mateixa. I això, moltes gràcies per aquesta atenció. Moltes gràcies, Ramon Cerdà. Veiem que efectivament Aina no es mossegava la llengua. I a continuació escoltarem la darrera d'aquestes intervencions en aquest bloc, abans de la cloenda, de Joan Miralles, professor de la Universitat de les Balears, coneixedor també molt directe de la trajectòria de Aina Moll. Segur que ens dirà coses interessants. Bé, em diuen que parli concretament sobre Aina Moll i el servei a la llengua catalana a les Illes Balears. Deixeu també que em parli en relació amb la seva coneixença. Segurament les primeres persones que em parlaren d'Aina Moll i de son pare, en Francesc de Borja Moll, foren don Pet Sans i na Teresa Coll, uns mestres d'escola de Palma, lectors incansables de literatura, de tarannà liberal i entusiastes de la seva, que vivien en el segon pis de casa meva en un poble d'Esplà. Corrien els anys 50 del segle passat i aquella jove parella de mestres d'escola constituïen un verdader oasi en aquell racó d'una Mallorca nacional catòlica, desèrtica culturalment i plena de consciències manllevades. Aina Moll en aquella època era ja una jove llicenciada en filosofia i lletres de la branca de filologia romànica, amb premi extraordinari, per la Universitat de Barcelona, que havia participat activament en l'organització del nou Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques, l'any 1953, la primera vegada que es tornava a parlar públicament, solemnament, universitàriament, sobre la llengua catalana des de la Segona República. Aina havia anat un 14 d'agost de 1930 a Ciutadella, d'on provenia son pare. Havia estudiat el batxiller amb premi extraordinari a l'Institut Joan Alcover, de Palma. L'estiu de 1953 va fer el primer viatge d'estudi per a la tesi doctoral que projectava sobre el dialecte eivissenc i començar a col·laborar en els cursos d'estiu d'espanyol de l'Estudi General Lulià, organitzats per la Universitat de Barcelona. Després va fer classes de català i de francès a l'Escola d'Idiomes i va ser la primera directora d'aquesta entitat. També, gràcies als contactes de son pare amb diversos catalanòfils estrangers, pogué ampliar estudis de filologia francesa a la Sorbona i a Estrasburg i d'alemany a Frankfurt i Zúric, i assistir als congressos de lingüística i filologia romàniques a Florència, Estrasburg, Madrid i Nàpols.
D'altra banda, del 54 al 61, treballant al Diccionari Català-Valencià-Balear del Covemoll, junt amb son pare i Manuel Sensis Guarner, i dirigir a l'editorial Moll les col·leccions literàries Les Illes d'O, Raixa, La Balanguera i La Mitxel·lània Cap d'Any, i col·laborar també amb Manuel Sensis Guarner en la preparació del primer volum de l'Alpi. Tot això, naturalment, li llevà molt de temps per a preparar la tesi doctoral i només poder publicar a la Revista de Filologia Espanyola un conegut article sobre el tema de la tesi amb el títol Sufijos nominales y adjetivales en Ibicenco, publicat el 1957. És, podríem dir, la primera etapa de la vida d'Aina Moll dedicada bàsicament a l'estudi i a la recerca. Com digué Joan Beny, la vocació de lingüista va sorgir quasi per contagi familiar. Ell mateix ho conta en unes notes biogràfiques que no llegiré, però que després podeu llegir perquè supos que es publicarà. En aquella època, Naina i jo encara no ens coneixíem. Ella navegava entre llibres i congressos i un servidor, 15 anys més jove, feia la primera comunió, cursava el batxiller a la Salle de Palma i llatinejava alguns anys al Seminari Conciliar de Sant Pere d'aquesta ciutat. Durant els anys 60 i 70, Aina Moll es lliurà en cos i ànima a la tasca catalanista de les Illes Balears. De fet, no hi ha cap activitat reivindicativa de la llengua catalana en què ella no hi fos present de manera activa, aquells anys. El 59, Manuel Sánchez Guarner deixà les tasques en relació amb el Diccionari Català-Valencià-Balear, a l'editorial Moll, i retornà a València. Era així que Naina compartirà la feina docent com a professora de francès a l'Institut Femení Joan Alcover, amb la tasca filològica i d'edició a l'editorial Moll. El 1961, Aina Moll guanyà per oposició la càtedra de francès d'aquest institut. En acabar la publicació del DCBB, el 1962, i gràcies a la incorporació de Josep Maria Llompart en l'editorial, pogué reorientar la feina cap a l'ensenyament i l'elaboració de llibres de text de francès. A l'institut, a més de fer classes de francès, ocupà diversos càrrecs, cap d'estudis, membre de tribunal d'oposicions, etc. I el curs 60-61 començà a fer uns cursos de català que, per la informació que en tenim, foren pioners en aquells anys. Fora de l'institut participava en tertúlies literàries, en les trobades dels Amics de les Lletres, en accions organitzades per les secretaries del diccionari, coordinades per Joan Ballester Canals, i fou també cofundadora de l'Obra Cultural Balear, junt amb el seu pare i d'altres personatges. Els primers anys de la dècada dels 60, un servidor navegava entre sacs de ciment, planxes d'uralita, rajoles, vigues i revoltons, i havia d'ensumar per força pols de fàbrica. Fins que a partir del 1964, fugint de la pesta, després dels estudis de preuniversitari, vaig emigrar a Barcelona, on vaig cursar la carrera de Filosofia i Lletres, subespecialitat de Filologia Romànica i Hispànica. És probable que durant aquesta dècada coincidíssim en alguna banda amb Naina, però no ho podria assegurar. En la dècada dels 70, Aina Moll fou professora durant un curs de l'assignatura de Lingüística Romànica a la UIB. Ja se n'ha parlat, d'això. L'any 1975, Aina Moll entrà en el Grup Català de Sociolingüística i participà, el 1977, en el Congrés de Cultura Catalana, que, sens dubte, representà una sacsada profunda en la consciència identitària dels catalanoparlants, com en diu precisament Isidor Marí en un opusculat que està per publicar. I hi hagué també en aquells anys de transició democràtica la campanya per a l'ús oficial del català. Un dels salons va ser Naina Moll. D'altra banda, s'inaugurà el periodi L'Última Hora, una secció setmanal titulada La columna de foc, com a suport de l'esmentada campanya. No podem oblidar tampoc la feina duita a terme en la coordinadora de l'ensenyament en català, CENC, promoguda per l'Obra Cultural Balear. D'aquests anys daten, així mateix, les activitats de la Comissió de Traspassos Estat-Consell General Interinsular, el del 78, la Comissió Assessora de Cultura del Consell General Interinsular, entre el 77 i el 80, en què participà també la nostra homenatjada. Aina Moll va ser també la coordinadora dels cursos d'estiu de català a Mallorca, vinculats a la càtedra de Ramon Llull, durant els primers anys de funcionament, entre el 78 i el 80, i va ser secretària general del comitè organitzador
del 15è Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques a Palma, el 1980, presidit per Antoni Badia i Margarit i organitzat a l'empara de la Casa de Ramon Llull. És just recordar, també, com ja ha mostrat Isidor Marí, que Aina Moll sempre defensà com a model de llengua el model normatiu composicional de l'IEC, i ara cita textual, per a la configuració d'una variant comuna alhora unitària i inclusiva en relació amb les, varietats diatòpiques de la nostra llengua. Tanc cometes. De la mateixa manera que, obre cometes, defensava que només l'oficialitat del català a tot l'Estat, al costat del castellà, podia oferir garanties d'avançar cap a la igualtat. Va ser segurament a principis d'aquesta dècada quan vaig començar a tractar Aina Moll. Coincidirem en la delegació de la Facultat de Lletres de la Universitat, a Sant Malferit, on Aina Moll impartí, com ja han dit, durant un curs, l'assignatura de Filologia Romànica. I també a l'Obra Cultural Balear i segurament a d'altres bandes que ara no tenc a ment. El 1980 va començar una nova etapa, que és quan va ser cridada per Max Kanner per fer-se càrrec de la Direcció General de Política Lingüística. Com que de fet ja se n'ha parlat, no hi faré pus esment. De tota manera, m'interessa dir que bona part d'aquestes realitzacions que es varen fer a Catalunya en aquests anys després varen servir de model per a fer-se les mateixes a les Illes Balears. El 1988, Aina Moll tornà a Mallorca, reprengué la tasca docent de l'Institut Joan Alcover i la col·laboració amb l'Obra Cultural Balear i participà, entre d'altres activitats, en un programa televisiu de caire didàctic, embrió del llibre La nostra llengua, de 1990. A finals de 1989, en virtut de l'acord institucional per a la normalització lingüística entre el Govern Balear, els Consells Insulars i l'Ajuntament de Palma, va ser nomenada coordinadora de la campanya de normalització lingüística. Aquí, a través d'articles i programes radiofònics i televisius, etc., dugué a terme una activitat incessant a través de l'oficina de la campanya, tot atenent les consultes a través de la línia directa amb la campanya de normalització. Això va durar entre l'any 91 i el 98. Damià Pons Pons, durant el seu mandat com a conseller d'Educació i Cultura, en diria: per la seva durada de 7 anys i mig, entre el juny de 1991 i el novembre de 1998, ha estat l'esforç més constant de divulgació sobre la llengua catalana i la normalització del seu ús fet a la premsa de les Balears. Aquests articles sortirien republicats en el marc de l'any francès de Bergemoll, en forma de diversos opuscles, en una edició a càrrec d'Antoni Ignasi Lomà, autor també d'una gran part dels textos. El 1989, Aina Moll fou guardonada amb la Creu de Sant Jordi. Seria un dels primers actes de reconeixement de la seva tasca. Durant la dècada dels 90, l'any 93, ingressà a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Crec que just dir que fou notable la defensa que va fer Aina del nou diccionari de la llengua catalana. Ja se n'ha parlat abans, també. D'altra banda, la seva activitat a la secció filològica es dedicà a l'estudi del lèxic, sobretot illenc, i en general als temes relacionats amb les Balears. Intervingué també en les jornades de la secció filològica a Mallorca de 1996 amb una comunicació sobre el paper de les institucions públiques en la normalització lingüística i en les de l'any 2002 amb una comunicació sobre Francesc de Bergemoll i la normativa. Els darrers anys de la seva vida activa, Aina Moll participà també en les sessions de feina del nomenclàtor toponímic de les Illes Balears, NOTIP, en el marc de la Comissió Tècnica de les Illes Balears, CETAL, de la UIB. El 2001 presentà una biografia dedicada a la figura de son pare i participà en els homenatges a Antoni Badia i Joan Coromines dels anys 2003 i 2005. L'any següent, el 2006, en la commemoració del centenari del primer congrés internacional de la llengua catalana, Aina Moll dissertà sobre el títol Mossèn Alcover de la lletra de convit als preparatius del Congrés de 1906. Els darrers anys de la seva vida, Aina Moll pogué veure reconeguda la seva feina. El 1997 li fou concedit el Premi Ramon Llull del Govern de les Illes Balears. El 2008, la Generalitat li concedí un dels Premis Pompeu Fabra
i la vila de Sencelles, on residia una partida d'anys, el Llogaret de Viniali, li reté un homenatge promogut per l'obra cultural. El 2010, l'IEC li dedicà també en el seu 80è aniversari un homenatge. El Col·legi Eugeni López adoptà la nova denominació d'Escola Aina Moll i Marquès i el Govern de les Illes Balears li dedicà la medalla al mèrit. Finalment, la Universitat Oberta de Catalunya l'investí doctora honoris causa el 2012. Acabaré amb les paraules que vaig dir en ocasió de l'homenatge que li va fer l'obra cultural durant el mandat infaust del president Bauçà. Des dels anys 70 he pogut ser testimoni de les qualitats d'Aina Moll, sobretot arran de l'ingrés a la secció filològica de l'IEC i de la seva presència activa en les tasques de la CETAL, de la UIB, de la qual feim part tots dos. Que n'admir de la seva personalitat, en destacaria quatre aspectes: la seva tenacitat, la independència de criteri, la voluntat d'estratègia didàctica i el camí de la persuasió en l'assoliment dels objectius. Bona part d'aquests aspectes han estat ja esmentats. Tals virtuts, en els difícils temps que passam, són, crec, un exemple a seguir per a poder-nos encarar amb eficàcia contra les disposicions emanades d'un govern que, curiosament, diu, per una banda, que pretén donar llibertat d'elecció de llengua, però que a la pràctica incompleix flagrantment la llei de normalització lingüística, tal com ha denunciat fa poc temps el Consell d'Europa en un informe que hauria de ser conegut de tothom. Havent arribat aquí, crec que és molt just que agraïm a Aina Moll i amb ella els milers d'ensenyants que han aconseguit a través de la immersió lingüística que els objectius de la llei de normalització de 1986, aprovada per unanimitat, hagin anat per bon camí en l'assoliment dels seus objectius. De cara al futur, tots haurem de maldar perquè la feina feta no estudi. És important que anem units, que siguem solidaris i sobretot que donem informació a tants de conterranis nostres sobre els incompliments nombrosos de la llei. Tenacitat, independència de criteri, esperit didàctic, persuasió. Només així ens en sortirem. Sabem que ens acusaran de no sé quantes coses, però hem de tenir clars els nostres objectius. Ja ho sabeu per experiència. Parlen de bilingüisme, però això només val per als catalanoparlants. S'omplen la boca de la igualtat a assolir entre les dues llengües oficials, però no volen que l'única llengua pròpia d'aquesta terra sigui un requisit per a poder ocupar un lloc de treball a l'administració. I, a més, es planyen que ens queixem. Pretenen, en definitiva, manipular barroerament la qüestió de la llengua i amb ella la realitat, l'objectivitat. Ens claven punyalada i perquè hem dit «ai», diuen que els insultem. Ens amputen la cama i ens la retornen i pretenen que els donem les gràcies per la torna. No ens deixem enganar, que cadascú, dins la mesura de les seves atribucions, responsabilitats i possibilitats, denunciï els atacs contra la nostra identitat. Que cadascú tingui en compte que aquest no és solament un atac contra la identitat dels catalans, sinó també contra el mallorquí de tota la vida i els mallorquins. És absolutament bàsic que això ho facin veure també, no solament els convençuts, sinó també a tanta gent desorientada i desanimada. No volen ser ciutadans de segona de la nostra pròpia terra. Tanmateix, amigues i amics, sabem que un dia escamparà. Resistirem 40 anys de la llarga nit del franquisme i resistirem també aquesta tempesta. Gràcies, salut i molt d'anys, estimada Aina Moll. Bé, gràcies, Joan Miralles. Han estat moltes i molt sucoses totes les intervencions. Crec que sense més dilació podríem passar a la cloenda d'aquesta jornada tan intensa i tan, jo crec que, merescuda per Aina Moll. Ah, sí.
perdó, no teníem instruccions concretes, perdoneu. Em diu la presidenta que la cloenda serà simplement la projecció d'un document, d'un vídeo, en què l'any 2010 Aina Moll comentava la sentència infausta del Tribunal Constitucional contra l'Estatut de Catalunya. Perdó. Té 80 anys i la seva vida l'ha dedicat a l'ensenyament i la llengua. Aina Moll encara no s'ha jubilat. Fins fa poc assistia a Barcelona a les reunions de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Ara, gràcies a internet, envia la feina des de casa seva a Viniali, a l'interior de Mallorca. Veu amb tranquil·litat i optimisme els embats dels detectors del català i creu que, a pesar de l'utilització política, no tenen res a fer. Tanmateix no pot fer res, són ganes. Està massa arrelat en nosaltres l'estimació per la llengua. Hem lluitat massa anys seguits per defensar-la i ara no pot venir un senyor a desbaratar-ho de cop. No és possible. Els arguments en pro i en contra d'ara són els mateixos del temps de mossèn Alcover l'any 1900, perquè s'entesten a tornar-lo a introduir, però que naturalment quan tens el català a l'escola, quan la joventut puja i arriba fins a la universitat en català, no és fàcil convençar-los per intentar tornar arrere. Va ser Mats Kanner, conseller de Cultura, qui la va cridar. Conta que aleshores la coneixien els quatre fans de la llengua. Eren pocs, però pas a pas van anar fent camí. El primer que vaig fer va ser establir contacte amb tots els grups polítics que tenien representació parlamentària. I els hi vaig explicar el que m'havia dit en Jordi Pujol. Fer el que puguis perquè això avanci sense problemes, sense conflicte, perquè si avançam sense conflicte anirem bé. I a pare seu, la feina s'ha anat fent bé, fins i tot avui, quan veu que els immigrants també volen emprar el català. Però tenen voluntat d'aprendre-lo, això és important, vull dir, tenen voluntat d'integració. I tenint aquesta voluntat, costarà més temps o manco, però avançarem, segur. El que no aniria gens bé és que s'hi posessin en contra. I això no crec que passi de cap manera.